Doncs, primer que tot, molt bon dia, tingueu, i moltes gràcies per haver-vos apuntat a aquestes jornades. Soc la Manuela Fernández Ruiz, la directora de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, i jo només vinc a fer una mica de benvinguda i presentar aquestes jornades, també perquè estava com molt contenta i amb moltes ganes, llavors, amb tota l'expectació que havia generat. Dir-vos que recordo perfectament la primera sessió de formació que vam fer l'any passat, a l'abril, just pocs dies després d'haver creat l'oficina, que també va generar molta expectació. Llavors, me fa com molta il·lusió veure que en un any i mig, una mica més d'un any i mig, hem pogut avançar moltíssim. Per tant, la formació, aquestes jornades, la formació que tindreu amb aquestes dues jornades, serà com més aprofundida que aquella que vam fer al principi. Per tant, mentre anem caminant, anem aprenent. I fer algun punt. Sabeu que la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, tot i que es va aprovar al final, el darrer dia de la darrera legislatura, és una llei molt nova, molt innovadora i poc coneguda. És una llei, a més, que no és només la llei del Departament d'Igualtat i Feminismes o de l'Oficina, sinó que interpel·la principalment a les diferents administracions públiques i, per tant, cadascuna amb les seves competències. Per això també veig aquesta coherència amb el vostre interès, perquè realment sou, no?, les persones que haureu de dur a terme i d'executar en les vostres funcions aquesta llei. Aquesta és una formació introductòria. Jo el que espero és que això generi com més ganes de poder aprofundir-hi, però que us doni un mínim d'eines en quant als principis bàsics tant de la llei com del funcionament de l'oficina per tal de que pugueu sentir-vos segures, no?, segurs i segures de poder aplicar-la o saber a on derivar o a on adreçar-se quan no tingueu aquestes funcions. La llei tracta a diferents nivells. Hi ha aspectes de promoció, és a dir, d'implementació de polítiques públiques, que és la part més extensa, però com que aquesta llei, a més, incorpora un règim d'infraccions, també hi ha tot el camí, no?, el camí administratiu, amb el que té a veure amb la gestió de denúncies i atenció a les víctimes, que penso que també és molt interessant que sabeu com ho estem treballant per si també heu d'acompanyar víctimes de discriminació o derivar. Dir-vos també que aquesta formació és obligatòria. L'article 32 de la llei diu que tot el personal de la funció pública i especialment aquelles persones que duguin a terme funcions d'atenció, no?, o d'atenció directa han de tenir formació a aquesta llei, perquè a més és una llei que sí que canvia tant les mirades com aprofundeix en com fer més efectius els drets fonamentals que ja tenim reconeguts. I per últim, dir-vos que al final qui aplica i qui fa real aquestes lleis sou vosaltres, sou les treballadores públiques. Per tant, agrair-vos moltíssim l'interès. Estareu 2 dies. Veureu que qui fa la formació, a més, a nivell estratègic ens estem aliant amb diferents entitats que coneixen el terreny i que atenen a diferents col·lectius. Ara coneixereu a la formadora, però que també estem personal de l'equip de l'oficina aquí al vostre costat. Per tant, encoratjar-vos i agrair-vos moltíssim la vostra participació. Gràcies. Bé, gràcies Manuela per aquesta presentació. Bon dia a totes i a tots. Jo sóc l'Aro Avellan. Com deia la Manuela, jo vinc des de Fundesplai, una de les entitats que estem fent tota aquesta sèrie de formacions per tal de, bueno, de donar la nostra perspectiva des del nostre àmbit de treball, que és directament amb les entitats i amb les persones. La formació d'avui són 2 hores, podríem fer moltes més, el que passa és que em centraré molt en específic en fer-vos una introducció de la llei en tots els seus apartats i fer petits esments en aquella part més necessària i sobretot que per totes vosaltres i per tots vosaltres és més rellevant. Sí? D'acord. Vale. Bé. Aquesta és l'estructura de la sessió d'avui. En primer lloc, parlarem una mica de les definicions i dels conceptes que incorpora aquesta llei, que són immensos, de la
perspectiva internacional, o internacional, perdoneu, interseccional, amb la qual s'ha fet aquesta llei i la qual es pretén que es treballi en matèria de discriminació, les accions positives que també parla la llei i una foto social de la problemàtica actual de les situacions de discriminació que vivim actualment. Després, la segona part de la sessió d'avui, parlarem de quin és el seu context d'elaboració, quins són els eixos de discriminació dels que parla i amplia aquesta llei i, com bé ha dit la Manuela, aquesta llei també parla d'un sistema del sistema de sancions, per tant, parlarem del procediment administratiu, de les particularitats d'aquest procediment administratiu, perquè es difereix en el procediment administratiu de qualsevol altra norma una mica. Bé, a veure si ho trobo aquí. Els objectius d'aquesta sessió és conèixer, no?, el que parlàvem, quin és aquest marc conceptual de la discriminació, què s'entén per discriminació, quins són els eixos que contempla la llei de discriminació i quina és la perspectiva, què és la perspectiva internacional i com s'aplica en una norma administrativa com aquesta. Parlarem també dels conceptes que inclou aquesta llei, els canvis, sobretot en matèria de procediment que incorpora aquesta nova normativa. I un altre dels objectius és com s'incorpora a la pràctica de cadascun dels vostres llocs de treball aquesta llei, el contingut que determina aquesta llei. Vale? Bé, comencem. Què és la discriminació? La llei, al seu article 4, determina un concepte molt ampli del que es considera discriminació, que en aquest cas seria qualsevol distinció, exclusió, restricció o preferència, que ara parlarem d'aquest concepte de la preferència, que està basada en alguns dels motius dels quals fa referència aquesta pròpia norma. L'article número 1 té tot un llistat, la tinc aquí en paper, l'article número 1 té tot un llistat, que és tot això d'aquí, no sé si la veieu, per tant és un llistat molt ampli, com pot ser la raça, l'ètnia, el gènere, la discapacitat, però no només considera motius de discriminació els que determina a la llei, sinó que l'últim apartat, l'última lletra, deixa obert. És a dir, per la gent del món del dret, és una números apertos, és a dir, altres circumstàncies que puguem tenir les persones també s'inclourien com a motius de discriminació. Per tant, és una llei molt àmplia, és una llei que pretén donar abast i resposta a qualsevol situació de discriminació que ens podem trobar les persones. Val? Seguint la definició, aquella distinció, aquella exclusió ha de tenir per objectiu una anul·lació, un menyspreu, de la persona, del que és la persona, del gaudi de la seva llibertat com a persona, del gaudi del gaudi del principi d'igualtat que tenim totes les persones i fins i tot els drets humans i les llibertats fonamentals que tota persona com a ciutadana d'un estat de dret en tenim. Vale? Per tant, el que considera aquesta llei és que discriminar comporta, o sigui, no és només tractar de manera desigual, sinó que és no tractar de manera desigual els casos desiguals en proporció a la seva desigualtat. Això queda com molt, molt redundant, no? Però al final el que es pretén dir és que cada cas és independent dels altres i s'ha de fer un anàlisi específic de cada situació de discriminació per poder donar resposta a aquella situació. La llei també fa diferents definicions, discriminació indirecta, múltiple. Amb la discriminació que nosaltres coneixem, o la que és més òbvia, és aquella que anomenem discriminació directa, perquè és la que veiem
que la situació, aquell menyspreu, es dona, es facilita de manera directa cap a les persones. Però la discriminació indirecta és aquella que no és tan perceptible cap a les persones, però que està, i que és patent a tots els àmbits de la vida d'una persona. És a dir, una discriminació directa seria introduir un criteri o una pràctica que aparentment és neutra, però que si veiem el seu transfons ens adonem que pot ser susceptible d'una discriminació. Un exemple seria, en una oferta de feina, determinar que només s'acceptaran currículums de persones que tinguin com a mínim 3 o 4 anys d'experiència. Això, de primera vista, no seria una situació de discriminació, però si analitzem el seu transfons, el que està pretenent és que persones que tinguin, si has de tenir més o menys, si has de tenir, et demanen 4 anys d'experiència, les carreres o els graus s'acaben més o menys amb 23, 24, si es fa amb un postgrau o amb un estudi superior. Per tant, el que estan fent és determinant que persones menors de 25 anys no puguin accedir a aquella oferta de feina. Per tant, seria una discriminació, en aquest cas per edat, però una discriminació indirecta, perquè no s'està fent de manera directament. Vale? Si no, després, els últims 20 minuts, que no m'han recordat de dir-ho, l'Adrià Font, que és un jurista de l'oficina que, bueno, de la qual és directora la Manuela, els últims 20 minuts resoldrà tots els dubtes que hàgiu pogut tenir al llarg de tota la sessió o dubtes que ja teníeu amb anterioritat, vale? Per tant, que ho sapigueu. Discriminació múltiple. La discriminació múltiple té molt a veure amb la interseccionalitat. És a dir, una persona no només pot patir una discriminació per un eix de discriminació, sinó que la seva vida pot estar afectada per diversos eixos de discriminació. Quan parlo d'eixos, parlo de gènere, d'ètnia, d'edat, de discapacitat o diversitat funcional o física, parlo de religió. Tot això, tots aquests són eixos de discriminació. Què és el que passa? Que les persones són variades i no només podem patir un eix d'opressió, seria el mateix que un eix de discriminació, sinó que alhora podem patir diversos. Vale? És a dir, per exemple, seria doncs, ser dona i ser dona lesbiana. En aquest cas, s'estan intercreuant dos eixos de discriminació, per això parlem d'interseccionalitat, perquè aquests dos eixos no són contraris l'un a l'altre, sinó que són compatibles i s'intercreuen. Vale? I, per tant, les situacions de discriminació que pot viure aquella persona es multipliquen, per això es diu discriminació múltiple. Vale? Això vol dir que sempre es donin situacions de discriminació múltiple? No. Jo puc viure una situació de discriminació pel fet de ser dona, puc viure una discriminació pel fet de practicar una religió i hi haurà una altra situació que puc patir una situació de discriminació per totes dues. Vale? Però aquesta llei contempla el que és la discriminació múltiple, vale? Que això és relativament important. Discriminació de segon ordre. Aquesta discriminació és aquella que poden patir les persones que faciliten un servei o que, bueno, que lluiten pels interessos de persones o grups que es troben discriminats. És a dir, nosaltres, que les entitats que venim del tercer sector, hi ha diversos, m'atreveria a dir que molts cops, que patim discriminació de segon ordre. Per què? Doncs perquè nosaltres atenem a persones que estan en situació de discriminació i pel fet de que nosaltres defensem o intentem defendre el dret d'aquestes persones,
també se'ns discrimina a nosaltres. La discriminació per associació no és el mateix que la de segon ordre, sinó que la de per associació es produeix quan a una persona o a un grup de persones se l'associa amb un eix de discriminació que no viu en primera persona, però que treballa o que té relació amb aquelles persones que sí que pateixen la discriminació. Per exemple, en una, no sé, una manifestació de l'orgull LGTBIQ+, vale? En aquella manifestació poden anar persones que formen part del col·lectiu, però d'altres persones que no hi formin part del col·lectiu. Què passa? Que aquelles persones que no formen part del col·lectiu, però que en aquell moment estan en aquella situació, s'associa que també pertany al col·lectiu. I, per tant, se les discriminarà pel mateix eix, que en aquest cas seria per LGTBI-fòbia, tot i no viure la discriminació en la seva pròpia persona, vale? Per no ser part del col·lectiu. Però com es troba en un context que està, doncs, a una manifestació de l'orgull, s'associa que aquella persona també forma part. Vale? Això seria la discriminació per associació. Aquí uns exemples del que acabem de parlar. Sobre discriminació indirecta, el procés de selecció del personal. Vale? En aquest cas, jo us he posat l'exemple abans de l'edat, però aquí parla del títol universitari. Què està fent aquesta oferta de feina? El que està fent és deixant fora d'aquest procés de selecció a totes les persones que no disposin d'un títol universitari que s'hagi cursat a una universitat espanyola. No sé si vosaltres coneixereu, aquí no entra, però les dificultats que es troben moltes persones que tenen el seu títol universitari a altres països fora de la Unió Europea perquè es puguin homologar el seu títol. Val? Per tant, en aquesta oferta de feina estaries deixant de banda a totes aquestes persones simplement doncs, perquè qui ha decidit iniciar el procés de selecció ha determinat que aquests són els requisits. Vale? Seria una discriminació indirecta perquè no estàs dient explícitament només persones amb només persones nacionals o només persones amb estudis a l'estat espanyol. No ho estàs dient directament. Vale? Un exemple de discriminació de segon ordre seria doncs, aquest. La presidenta d'una associació de veïns obstaculitza una veïna gitana a que una veïna gitana assisteixi a les reunions de la comunitat perquè diu que no sap llegir ni escriure. En aquest exemple també entren, i a les discriminacions, l'arrel de tota discriminació són els prejudicis i els estereotips que tenim les persones cap a grups, cap a ètnies o cap a altres persones. Vale? Llavors, tota discriminació ve fonamentada en uns estereotips i uns prejudicis que s'han constituït socialment. Vale? Llavors, què passa? Que si jo... quin és l'estereotip de les dones gitanes? Que no tenen estudis, per tant, no saben llegir, no saben escriure. Llavors, com jo dono per suposat que aquesta veïna no sap llegir i no sap escriure, no deixo que vingui a la reunió de veïns perquè no ho entendrà. Aquí l'estic discriminant. Val? Però va, anem més enllà. Una veïna denuncia els fets per considerar-los discriminatoris i la presidenta comença a obstaculitzar també la seva presència i participació a les reunions. En aquest cas, si només ens quedéssim amb les dues primeres línies, seria una discriminació directa, totalment. Perquè està discriminant a una dona gitana, una veïna gitana, pel fet de ser gitana. Però amb la següent part veiem com una altra persona que està defensant o que està lluitant per la defensa dels drets d'aquella veïna també és discriminada. I això seria discriminació de segon ordre. Vale? Què és diferent a discriminació per associació? Que l'exemple seria una treballadora que rep un assetjament a la feina per ser parella sentimental d'una persona d'origen magrebí. Vale? Que aquesta persona es troba en situació administrativa irregular.
El fet de que aquella treballadora estigui en una relació sentimental amb una persona que està en situació administrativa irregular, que no il·legal, perquè les persones no som il·legals, sinó que estem en situació administrativa regular o irregular, fa que i tingui un assetjament a la feina per aquesta raó. No per ella mateixa, perquè no és una situació que viu en primera persona, sinó que és una situació que se l'està associant perquè la seva parella no estigui en situació administrativa regular. Vale? Seguim. També parla de la victimització secundària. Aquest concepte és un concepte que en matèria de violències masclistes portem molts anys escoltant-lo parlar i, per tant, que estigui en aquesta llei ens diu, bueno, que és una llei que ha volgut donar un pas més enllà. A mi m'agrada molt aquesta llei. Tot el que parlaré de la llei serà molt positiu per això, perquè crec que ha volgut donar moltes passes endavant que des de feia molt temps, des de les entitats i des dels carrers, portaven reclamant. Què significa la victimització secundària? Doncs és tota aquella situació de violència, perquè al final són situacions de violència, que s'exerceix contra les persones que ja han patit una situació de discriminació o una situació d'assetjament o una situació de violència masclista, vale? I els organismes responsables que intervenen en el procediment que hagi iniciat aquella persona, ja sigui una denúncia per discriminació, que seria aquest cas específic d'aquesta llei, però podria ser també un procediment per violència masclista. Per exemple, totes aquelles persones i tots aquells organismes que intervenen dins d'aquest procediment poden produir aquesta victimització secundària. Com? Doncs, per exemple, si jo vaig a posar la denúncia als Mossos i ja explico un cop la situació, perquè he de posar la denúncia i he d'explicar què és el que ha passat. Després ho he de tornar a explicar davant del jutge o jutgessa, davant del Ministeri Fiscal i advocats i advocades. I és el segon cop que ho explico. Després, si he de passar per la metgessa o el metge forense, ho hauré de tornar a explicar un tercer cop. I això és la victimització. És haver d'estar repetint i revivint en el seu interior la situació que no és fàcil, que no ha estat fàcil i que ha suposat un greuge per a aquella persona, doncs l'ha d'estar vivint un altre cop i un altre cop pel fet d'haver-la d'explicar. Vale? Per exemple, en els casos, en els procediments judicials on intervenen menors d'edat, el que es fa o el que és, des d'uns anys s'està fent és que el primer cop que fan la seva denúncia i després, quan es troben amb el jutge o amb la jutgessa i rectifiquen aquesta denúncia, això es grava. Es grava en vídeo i en àudio. Per què? Doncs perquè en moments posteriors del procediment no hi hagi un altre cop d'aquell menor o d'aquella menor de tornar a explicar-ho, sinó que simplement posen la gravació i aquí tenen l'explicació. És una manera d'evitar que aquella persona, en aquest cas aquell menor, hagi d'estar repetint, i no només repetir, perquè si només fos a explicar no passaria res, però quan tu expliques una situació l'has de rememorar, l'has de recordar, i depenent de quina situació sigui, no és agradable de fer-ho. Vale? Per tant, per això s'està evitant això en els procediments amb menors, i això és la victimització secundària. O revictimització, també la podeu trobar amb aquest concepte, però aquí la llei parla de victimització secundària. La violència institucional. Jo, si us plau, jo el que explico és el que diu la llei. Jo sóc una mera transmissora, però a mi m'agrada que aquesta llei parli de violència institucional i m'agrada que totes vosaltres formeu part de l'Escola de l'Administració Pública, perquè és una violència que s'exerceix des de les entitats, des dels òrgans de govern, òrgans jurídics, des del funcionariat.
en el compliment de la vostra feina, eh? No, no, sigui, no, no, no dic que es faci a proposta, sinó que és en el compliment de les vostres funcions habituals. ¿Vale? Però per què? Doncs perquè les metodologies, les pràctiques, els protocols a seguir estan fets d'una manera que produeix violència cap a aquella persona. Vale. No és perquè vosaltres, no, pues, si us plau, no us estic atacant, no és perquè vosaltres ho vulgueu fer, sinó és perquè la metodologia que es té, però no només en l'àmbit públic, també passa en l'àmbit privat, però sí que és veritat que en l'àmbit públic és molt més evident. Les metodologies que estan fetes des de l'any no sé quant i amb la perspectiva que es van fer, que aquí és on entra la perspectiva internacional de la que parlàvem abans, són metodologies que produeixen violència cap a les dones. Ai, perdó, cap a les dones, cap a qualsevol persona que hagi estat discriminat. Perdoneu, però és que la violència institucional sempre l'hem parlat en matèria de violències masclistes perquè es considera una violència masclista i ara també un eix de discriminació. Vale? Llavors, aquí hi ha una pregunta que la podem, jo us la faig ara, si teniu alguna resposta la podeu escriure i després la resoldrem. Vale? Ara ho farem tot de tirada. La pregunta és que en quins casos creieu vosaltres que es poden donar aquest tipus de violència dins de la vostra pràctica laboral? És a dir, en la vostra tasca quotidiana, trobeu que en algun moment es pot donar una situació de victimització secundària o violència institucional? Després en parlem. Seguim. Anem per la perspectiva interseccional. Això de la interseccionalitat, aniré bevent aigua, perquè si no la gola... Va. El terme interseccionalitat, el primer cop que algú em va parlar d'ell va ser la Kimberlé Crenshaw cap als anys 80. Vale? Aquí teniu una xerrada TED, que és d'ella, que després, si la voleu veure, és força interessant perquè parla, explica què és la interseccionalitat. Llavors, el que ella va explicar és que la realitat que vivien les dones negres americanes no era la mateixa que vivien les dones blanques americanes. ¿Vale? Simone de Beauvoir, que és uns anys anterior, ella deia que el treball alliberarà les dones. Però ella ho parlava des de la seva perspectiva de dona blanca europea i de classe social de burgesia, classe mitjana alta. ¿Vale? Què passa? Que les dones negres van protestar i van dir bueno, però és que nosaltres portem treballant molts anys i no ens hem alliberat. Llavors, aquí és on és el que de parlar la Kimberlé Crenshaw, no? Que parla de que hem de tenir en compte totes les interseccions que es creuen cap a cada persona per poder veure quina és la seva realitat. Perquè la realitat d'una dona nord-americana de classe alta no serà la mateixa que d'una dona d'Itàlia que es trobi en situació administrativa irregular, per exemple. Tot i ser dones, que ja pel fet de ser dones ja patim discriminacions, cadascuna d'elles, la seva realitat és molt diferent. Per què? Doncs perquè es creuen altres eixos d'opressions o de discriminació. Vale? I això és el que parla la Kimberlé Crenshaw. Vale? Això, aquest cas d'aquí és un cas de fa uns quants anys, vale? Bueno, que parlava... El resum és que és una empresa, vale? Que contracta a dones, contractava a homes negres, però no contractava a dones negres. ¿Vale? Les justificacions, bueno, l'empresa donava les seves pròpies justificacions, però la realitat era
que estava fent una discriminació cap a les dones negres. Vale? Si voleu saber-ne més d'aquest cas, va ser un cas molt, molt sonat, per tant, hi ha molta informació a internet. No em vull dedicar més perquè vull anar avançant. Perspectiva interseccional. Per tant, com a concepte, no? si haguéssim de definir què és la perspectiva interseccional, és la manera de veure i, sobretot, d'entendre les desigualtats, que van molt més enllà de la classificació de les persones segons una de totes les característiques que representen aquella persona. És a dir, jo no puc mirar a una dona i només veure-la com a dona, perquè si no, no estaria aplicant aquesta perspectiva interseccional, perdoneu. Jo he de mirar aquella dona com a dona i com a dona gitana, com a dona gitana menor de 20 anys, el que sigui, totes les característiques que la representen. Per què? Doncs perquè quan mirem totes les característiques d'aquella persona o que representen aquella persona, podrem fer-nos una idea de la seva realitat. La perspectiva internacional proposa evitar simplificacions. Pretén evitar biaixos i exclusions. Però, a més, el que pretén és fer visible, donar veu, analitzar i abordar totes aquelles situacions de desigualtat de la manera més integral que sigui possible. Pel que he fet, no? Perquè no només ens estem centrant en una de les característiques o en un dels eixos d'opressió, sinó que ens estem fixant en tots. Per tant, podrem donar una resposta de manera integral. I entenent que els eixos de desigualtat actuen de manera interrelacionada. Això sempre. I és una mirada que ajuda a entendre millor les persones, les seves necessitats i els problemes que podem tenir per tal de trobar aquestes solucions més integrals i més adients. Vale? Llavors, aquesta llei s'aplica aquesta perspectiva interseccional. Quina seria la diferència entre la discriminació múltiple i la discriminació interseccional? Que abans parlaven de discriminació múltiple. La monofocal, entenem, no? Que seria, s'aborda només un únic eix de la realitat, vale? Un únic eix de discriminació, per tant, es deixa davant de tota la resta, que també són eixos de discriminació o poden ser-ho. Aquest eix es considera com a eix principal i són concebuts de forma estàtica. Vale? És a dir, aquest és l'eix, aquesta és la discriminació i no va més enllà. Punt. La discriminació múltiple, però, que aquí és, a mi és on m'agrada fer més la comparativa entre discriminació múltiple i discriminació interseccional, té en compte tots, o hauria de tenir en compte tots els eixos de discriminació que podem patir les persones, totes les característiques que nosaltres ens representen. Vale? Quina relació hi ha entre aquests eixos? Segons la discriminació múltiple, hi ha eixos que tenen major importància i hi ha eixos que tenen menor importància. Vale? Si jo parlo de discriminació múltiple, jo podria parlar de que un dels eixos principals que com a dona podem patir seria el fet de ser dona. Vale? Per tant, li donaria una importància rellevant a l'eix del gènere que no pas a l'eix de la discapacitat, per exemple. Vale? Però, al contrari, què és el que fa la interseccionalitat? La interseccionalitat determina que tots els eixos tenen la mateixa importància perquè la relació que hi ha entre tots els eixos depèn del context on ens trobem. És a dir, si jo sóc una dona blanca i visc aquí a Catalunya,
jo no, no, a mi se'm podrà discriminar per ser dona, o jo podré patir una discriminació per gènere, però no per ser blanca. Però si jo sóc una dona negra que visc a Catalunya, jo podré patir discriminació pel fet de ser dona, pel fet de ser negra i pel fet de ser dona negra. Per tant, aquí és on es interrelacionen aquests eixos de discriminació. Val. El mateix passaria, per exemple, si parlem d'una noia jove de, no sé, 18 anys, per exemple, que és gitana i que viu al barri de la Mina. Depenent en quin context es trobi, podrà viure una situació de discriminació segons la seva residència, segons la seva ètnia, segons el seu gènere, segons la seva edat o segons tots, o segons la seva edat i la seva i el seu gènere. Entenem? Es poden interrelacionar i no significa que sempre apareguin tots els eixos com a situació de discriminació, però que poden aparèixer i, sobretot, l'important és que és depenent del context en el que jo em trobo. Si aquesta noia, per exemple, jove, va al, no sé, es troba al barri de Sant Cosme, no patirà una discriminació o serà més difícil que pateixi una discriminació per al seu lloc de residència. Vale? Però, en canvi, si és una noia que, no sé, va fer una entrevista al barri de Sarrià, depenent a qui tingui davant, potser sí que tindrà en compte que vingui del barri de la Mina. Vale? Pel que parlàvem abans, per tots aquells prejudicis i estereotips que tenim associats a persones, fins i tot als barris. Vale. Seguim. Llavors, la llei parla de la perspectiva internacional al seu article número 22, apartat 2, vale? I perquè determina que les administracions públiques han de determinar mesures específiques, i aquí és important, per abordar tots els casos de discriminació. I en especial les adreçades a persones afectades per discriminació múltiple, que és el que en parlàvem abans, i dins d'aquestes mesures es poden concretar mesures d'accions positives, però sempre aplicades des d'una perspectiva interseccional. I al final és important, de manera que tinguin en compte les la concurrència de les diferents causes de discriminació. Vale. Aquí us deixo una altra pregunta. Per què ens pot servir aplicar la perspectiva interseccional a les polítiques públiques? Per què pot ser interessant aplicar aquesta perspectiva interseccional a les polítiques públiques? Resolucions o possibles respostes. La perspectiva interseccional el que ens permet és anar més enllà. Aquesta llei, ja ho he dit abans, sempre va més enllà del que ja tenim. Vale? Llavors, anar més enllà de què? Doncs de les polítiques que estan adreçades a la ciutadania en general o a grups específics. Que no és efectiva o no acaba de ser efectiva en el seu màxim esplendor. Per què? Doncs perquè no es tenen en compte aquests matisos, aquests eixos i aquestes complexitats de la vida de les persones. Vale? Per què més? Doncs perquè es dona eines per abordar de manera més efectiva, més eficient, complexa i de manera integral totes les desigualtats que es produeixen al nostre entorn. Perquè ens ajuda a reconèixer la diversitat de les realitats i ens ajuda a entendre que no només hi ha una realitat, sinó que les realitats són tan diverses com tantes persones hi ha. I això era el punt clau. Llavors, això, que queda molt bonic i molt utòpic, traslladar-ho a una normativa és complex. Per això aquesta normativa ha arribat en el moment que ha arribat
i ha trigat tants anys, perquè no és fàcil traslladar tot això. Perquè tenir en compte totes les realitats o la majoria de les realitats és complicat. I sobretot hem d'entendre que totes les realitats tenen un context i que si es treuen d'aquell context canvia. Això és important. També la perspectiva interseccional ens ajuda a visibilitzar com, des de les polítiques públiques, es generen biaixos i exclusions. En funció de, per exemple, doncs, aspectes com la definició de les persones destinatàries de polítiques, mecanismes de participació... Vaig a fer un petit spoiler del que parlarem abans. Jo tinc... Crec que és l'únic matís que li puc fer amb aquesta norma, que és que en el procediment de denúncia les persones ens hem d'identificar, que això em sembla correcte. Però el meu matís és que persones que no tenen una situació administrativa irregular, perdó, regular, no poden interposar aquesta denúncia. Ja veurem com que han donat resposta, perquè crec que l'any passat, no sé si la Manuela encara estarà per aquí, però si no, l'any passat ja ho vam comentar i ho vaig comentar precisament això, no? Això mateix. Llavors, la solució que han donat, que em sembla genial, la veurem després, no? Però aquest seria una manera de donar-nos com, tot i aplicar la perspectiva interseccional, és molt complicat poder satisfer totes les necessitats de totes les persones que vivim, en aquest cas, a Catalunya. Vale? Per tant, que ho tinguem en compte. Seguim. Les accions positives. Suposo, no sé si sabreu que és una acció positiva, vale? La norma, tinc aquí en paper, jo, parla de les accions positives i les defineix com diferències de tracte, o sigui, mesures on es fa evident una diferència de tracte, que estan orientades a prevenir, a eliminar i, si s'escau, a compensar qualsevol forma de discriminació. Vale? Això és el que serien les accions positives. I amb aquesta imatge, que no l'he trobat en un altre idioma que no sigui l'anglès, parla d'equitat, d'inequitat, parla de justícia i parla d'igualtat. Vale? El concepte de... I a mi sempre m'agrada parlar que l'equitat i la igualtat no és el mateix. I que la justícia ha de tenir en compte aquests dos conceptes. Vale? És a dir, la igualtat seria, o és, millor dit, proporcionar exactament el mateix a totes les persones. Què passa? I això sempre m'agrada mencionar a una companya de feina, a la Bianca Galusca, que ella parlava de que no totes les persones, i concretament les persones d'ètnia gitana, no parteixen de la mateixa línia d'inici, sinó que parteixen de 20 passes cap endarrere. Llavors, però això amb les persones gitanes o amb qualsevol altra persona que no sigui un home blanc amb calés i d'alt nivell i dels estudis, que seria la norma. Totes aquelles persones que sortim fora de la norma no partim des de la mateixa línia. No? Si fos una cursa, la línia de sortida, no totes les persones estem a la mateixa línia. Llavors, si a nosaltres el que ens proporcionen són les mateixes condicions, hem d'entendre que no totes les persones podrem arribar al mateix lloc, perquè el nostre punt d'inici no és el mateix. Llavors, què fa l'equitat? L'equitat el que pretén és donar resposta a cadascuna de les necessitats que tinguem les persones individualment. Vale?
És a dir, que és l'exemple aquest de l'escala, no? O de la carrera que jo parlava. Si, en aquest cas de l'escala, si jo necessito una escala molt més alta que una altra persona per poder arribar al mateix punt, l'equitat és el que pretén facilitar que a cada persona el que necessita perquè tothom pugui arribar al mateix punt. Val? I, finalment, la justícia el que pretén és crear una sèrie d'oportunitats que siguin iguals per a totes les persones. Que totes les persones puguem tenir accés a les mateixes oportunitats, als mateixos llocs de feina, als mateixos... si volem fer els mateixos estudis, el que vulguem, el que cada persona vulguem. Vale. Llavors, això és el que seria la diferència entre equitat, igualtat i justícia. Les accions positives, que és la definició que us he parlat abans. Per què serveixen les accions positives? Doncs les accions positives és una mesura d'equitat. O, depenent quin tipus de mesura sigui, és una mesura de justícia. Per què? Doncs perquè facilito a les persones que tenen més dificultats per arribar al punt que pretén que arribin, però no perquè aquelles persones tinguin aquella dificultat, sinó perquè el sistema en el que vivim fa que aquelles persones tinguin aquelles dificultats. És a dir, les dones no tenim majors dificultats per accedir al món laboral o a diversos càrrecs dins del món laboral perquè nosaltres vulguem que sigui així, sinó perquè el sistema en el que vivim ens ha fet que sigui així. Vale? Llavors, aquestes accions positives el que pretenen és aconseguir, sobretot, que totes les persones tinguem accés a les mateixes oportunitats. Aquestes accions positives són admeses, estan admeses, hi ha moltes normatives que les contemplen, vale? I, per tant, sí que és veritat que s'han de promoure si una norma amb llany de llei ho autoritza, vale? Perquè al final és una discriminació, que seria el que s'anomenaria discriminació positiva, però estàs discriminant. Però la justificació d'aquella discriminació és molt diferent de la justificació de la discriminació que parlàvem al començament. Vale? Això vol dir que hi ha discriminacions que són positives? Sí. Hi ha discriminacions que són negatives? Sí. Quina és la diferència? L'objectiu, la finalitat d'aquella discriminació. Si aquella discriminació pretén ofendre, pretén fer malbé, pretén humiliar a persones, òbviament no són positives, seran negatives. Però si aquella discriminació el que pretén és prevenir possibles situacions futures, eliminar tots els biaixos, totes les violències que poden patir les persones, és una discriminació positiva. Vale? Coneixeu algun exemple d'acció positiva? No fa falta que sigui a la vostra feina o al vostre lloc de treball, si coneixeu algun. Jo us posaré un que és ara mateix el Baix Bus, crec que és. Crec que es diu perquè ha canviat de nom, que és l'empresa que té els autobusos del Baix Llobregat, s'està aplicant una mesura d'acció positiva. Per què? Doncs perquè s'han adonat que la plantilla de conductors, i dic conductors en masculí, hi havia un gran biaix de gènere. Vale? Per tant, estan aplicant accions positives per tal de que aquella diferència que hi havia entre conductores i conductors es redueix. Vale. Seré un exemple. Si coneixeu d'altres, després en parlem.
Jurisprudència del Tribunal Constitucional. Això no vull dir que no sigui important, però ho passaré bastant ràpid perquè és molt feixuc. Jo que vinc del món del dret, sempre que parlo de jurisprudència i de normativa, és molt feixuc i al final crec que aquí estem per conèixer bé el contingut de la normativa. Vale. Però bueno, que ho sapigueu. L'article número 9 de la Constitució espanyola parla de que als poders públics els hi correspon promoure condicions com la llibertat, la igualtat de l'individu i dels grups en els quals s'integra, que siguin efectives. També correspon als poders públics remoure, eliminar tots els possibles obstacles que n'impedeixin o dificultin aquella plenitud, aquell gaudi ple, i facilitar la participació de totes les persones ciutadanes en la vida política, econòmica, social, cultural i el que sigui. També fer un petit incís, això no és jurisprudència del Constitucional, però la Constitució espanyola, a l'article 14, determina que totes les persones som iguals i que no podem patir situacions de discriminació. Vale? Prohibeix la discriminació cap a les persones. Per tant, volia fer aquest petit incís. Dos sentències, vale? Aquí parla, per això he dit l'article 14, parla sobre l'article 14 de la Constitució, vale? Sobre la clàusula de general del principi d'igualtat. També menciona el principi de la dignitat de les persones de l'article número 10. Vale? I en l'última sentència, la 166 del 88, bueno, parla que ja ho diré, ja ho sortirà, parla de les accions positives, ¿vale? Contemplando condicionamientos diferenciales, això significa accions positives. Per tant, estan legitimant les accions positives. Alguns exemples. Llistes electorals paritàries, places universitàries per a estudiants del poble gitano, deducció de l'IRPF per maternitat, ajornament de la prova física dels processos selectius d'interior, ja sigui el cos de Mossos i Mosses d'Esquadra, cossos de bombers i bomberes, de les dones que estiguin embarassades, per exemple, perquè si no, imagineu que es comença a fer les proves, arriba la prova física i una dona embarassada fa aquesta prova. Però què és el que passa? Que el seu cos no serà el mateix a nivell d'hormones, a nivell de tot l'organisme. Quan una persona està embarassada es modifica tot l'organisme. No tindrà les mateixes capacitats que quan no estigui embarassada. Per tant, seria discriminatori fer aquella prova en el moment en el qual es troba embarassada. Però precisament per això, perquè després, a la seva realitat quotidiana, no treballarà sense tenir aquelles dificultats o aquelles necessitats específiques pel fet de que estigui embarassada. Vale? Una altra de les accions positives, que segurament aquesta potser sí que la coneixeu, són els incentius que l'Estat dona o facilita a les entitats, a les empreses, per la contractació de persones amb discapacitat. Vale? I la quota de reserva a l'oferta de treball públic per a persones amb discapacitat. Això seria exemples d'accions positives. Bé, anem bé d'hora. Anem a veure una foto social de la problemàtica actual de la discriminació. On trobem regulada el principi d'igualtat i el principi de no discriminació? El que abans us avançava, l'article 14 de la Constitució espanyola, vale? Que proclama la igualtat per a totes les persones ciutadanes espanyoles davant la llei i el que aquí és, també és important, la prohibició de la discriminació. Això ho diu la Constitució. Vale?
L'article 20 de la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea reconeix la igualtat davant la llei de totes les persones que siguin ciutadanes d'un estat membre de la Unió. I l'article 21 d'aquesta mateixa carta prohibeix qualsevol tipus de discriminació, però aquí sí que determina uns eixos que seria una llista tancada. Vale? En aquesta sí. Posteriorment sí que s'han anat fent ampliacions i el Tribunal Europeu dels Drets Humans ha considerat situacions de discriminació per altres motius que no siguin els que apareixen en aquesta carta. Vale? Però aquesta carta veieu que els eixos doncs, seria sexe, que no parla de gènere, sinó que parla de sexe, de raça, que tampoc, ara tampoc parlem de raça, sinó que parlem d'ètnia, o orígens ètnics, color, també parla la carta, això del color també ha quedat molt, molt endarrerit, característiques genètiques, el fenotip, la llengua, la religió o conviccions polítiques o religioses, pertinença a una minoria nacional, com per exemple podria ser la pertinença al poble gitano, de patrimoni, naixement, discapacitat, edat o orientació sexual. Aquestes són les causes de discriminació o els eixos de discriminació dels que parla la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió. L'article 2 del Tractat de la Unió Europea també determina que la Unió es fonamenta en el valor del respecte per la dignitat humana, la llibertat, la democràcia, la igualtat, l'estat de dret i el respecte dels drets humans, inclosos els drets de les persones pertanyents a minories. Aquests valors són comuns als estats membres en una societat que es caracteritza pel pluralisme, la no discriminació, la tolerància, la justícia, la solidaritat i l'igualtat entre dones i homes. Tota aquesta regulació, i jo que vinc del món del dret sempre ho dic, al final el que és important és que hi hagi una regulació que serveixi de salvavides, vale? Però que aquestes normatives també tinguin com a objectiu fer un canvi social. Perquè aquesta llei de la que avui estem parlant és una llei molt nova, és una llei molt potent, és una llei molt àmplia, però, i aquesta llei sí que ho té, no? Sí que pretén que hi hagi aquest canvi social, perquè amb el canvi social no faran falta lleis com aquesta, que és el punt on volia arribar. Vale? Més regulacions. L'article 26 del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, l'article 14 del Conveni per la Protecció dels Drets Humans i les Llibertats Fonamentals, l'article 1 del Protocol 12 del Conveni, directives europees, referent a l'aplicació del principi d'igualtat i de tracte de les persones. No sé si vosaltres sabeu que les directives europees s'han de traslladar als ordenaments dels estats membres amb diferents normatives estatals o autonòmiques. Per tant, aquesta llei també pretén donar aquesta resposta a totes aquestes directives i recomanacions. Les recomanacions sí que no són d'aplicació directa, simplement són, com el seu nom diu, i recomanacions, però també s'han de tenir en compte les recomanacions del Consell. El Consell Europeu. Discriminació a la Unió Europea de l'any 2019, que són les dades més recents que tenim. Perdoneu-me, no tenim dades més recents. Vale? Hi ha... O sigui, al mínim és un 35% de la població que ha viscut una situació de discriminació. I el 35%, en aquest cas, seria per gènere, per ser una dona o per ser una dona. Per un home o una dona. Vale? Això, 2015. Però, si veiem el 2019, veiem aquests percentatges com han pujat una mica bastant. Aquest 61% primer
Bein Roma són persones romanís o d'ètnia gitana. Vale? Per tant, segons l'informe de la Unió Europea el 2019, l'eix de discriminació que més s'ha donat o que les persones més situació de discriminació han patit és per ser, per pertànyer al poble gitano. Vale? Que això també ho hem de tenir en compte. Seguidament de l'origen ètnic, el color de pell i l'orientació sexual. Vale? I bueno, aquí ja teniu tots els... Ara ens anem a Catalunya. Ens anem a les dades dels Mossos d'Esquadra del 2020. Vale? Els delictes d'odi i discriminació a Catalunya. El nostre Codi Penal, Codi Penal Espanyol, determina que hi ha un delicte, que és el delicte d'odi. Vale? Per tant, o sigui, té certa rellevància que estigui en el Codi Penal. No és tema administratiu, sinó que és tema penal. Les infraccions que es van donar l'any 2020, aquí tenim l'eix a sota, l'eix de discriminació, i en aquest cas veiem que la major part de les infraccions s'han donat per LGTBI-fòbia. Jo no sé si us en recordeu, però des de, jo crec que, no sé, des dels últims 3 anys, 3 o 4 anys, fins i tot crec que es va començar, o vam tenir començar aquesta importància, aquest dir, bueno, això, tenim un problema amb això, van assassinar el Samuel, que era un noi, que el van matar al grito de maricón de mierda, o crec que era aquesta la frase. Vale? Per tant, estem veient que en els últims anys, i si veiem les notícies, s'estan donant moltes situacions de discriminació per LGTBI-fòbia. Vale? Aquí veiem, 2020, 142 infraccions. Clar, això és que s'hagin denunciat o que s'hagin posat a coneixement dels Mossos. Hem de tenir en compte totes aquelles situacions que no s'han posat en coneixement. Que també, clar, no les podem comptabilitzar, però també hem de tenir-ho en compte. I el segon eix en el qual més situacions han viscut és origen ètnic, origen nacional i o origen racial. Vale? Per tant, ens pot donar una foto, no? Una mica, tenir una idea de quina és la situació que tenim aquí a Catalunya. Aquestes són les dades de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Són dades molt més recents, són dades del març de 2022 al setembre de 2023. I aquí sí que veiem que el major percentatge de denúncies està molt repartit, vale? Això sí que és veritat, però el major percentatge de denúncies han estat el 29% per racisme. Vale? També crec que és una dada força rellevant i que hem de tenir en compte. I la segona és per LGTBI-fòbia. Per tant, les dades que parlàvem abans del 2020 no han variat gaire. Sí que s'han invertit la posició, però no han variat gaire. La següent seria per gènere, per sexe, capacitisme, altres també, religió, condició social econòmica, salut, llengua, aspecte físic, opinió i professió. Val? Però el que ens hem de quedar i el que és rellevant són sobretot les tres primeres, no? 29% l'eix ha estat el racisme. Això hem de tenir-ho també en compte. Bé, i ara anem a la llei en si. A veure com anem d'hora. Perfecte. Vale. Quin va ser el context d'aprovació d'aquesta llei?
Ja portem uns anys que el govern de la Generalitat està fent moltes polítiques en matèria d'igualtat, vale? El departament, que va haver-hi una reestructuració del Departament d'Igualtat i Feminismes, ja m'he avançat, ja ho ficava aquí, però es va crear aquest Departament d'Igualtat i Feminismes. Per tant, ja venia d'una sèrie de s'estan fent polítiques d'igualtat. Doncs per què? Doncs perquè crec que s'ha adonat de que els drets humans no s'estan garantint, o sí s'estaven garantint, però no de la manera més integral o més eficient possible. I, per tant, amb normes com aquesta, són un pas més per aquesta garantia dels drets humans. Al final, és el que hem vist abans, els poders públics són els que han de garantir els nostres drets fonamentals. Vale? L'aplicació de la perspectiva internacional a la gestió pública, això és el que us parlava abans. Amb anterioritat, les metodologies no aplicaven aquesta perspectiva internacional, cada cop més s'està aplicant, per tant, també és un pas que per anar més enllà. El paper dels moviments socials i les entitats. Per mi, les normatives, o normatives com aquesta, que són de caire social, que jo li dic, venen a donar resposta a les demandes dels moviments socials, de les entitats, de la gent de peu de carrer, que hem estat allà treballant per aconseguir normes com aquesta. Vale? Per tant, és d'agrair, no?, que al final ens donin resposta a totes les nostres súpliques que hem tingut en els bons anys. Aquesta llei es va aprovar per unanimitat al Parlament de Catalunya. Com abans ha dit la Manuela, es va aprovar l'última legislatura l'any 2020. És del 30 de desembre, vull dir. apurant l'any, però bueno, hem de tenir en compte, sobretot, context polític en aquell moment, aquí a Catalunya, vale? Que va fer que aquesta llei fos aprovada per unanimitat al Parlament. Es va crear el Departament d'Igualtat i Feminismes, que ja hem parlat, i la Secretaria d'Igualtats, amb transversalitat de la igualtat de tracte i la no discriminació al govern, vale? Que això també és molt important. I el que parlava abans, no?, que el pla del govern és que hi hagi una transformació social, que aquesta transformació sigui una transformació feminista i que, per tant, a través d'aquesta transformació social feminista hi hagi una igualtat, una garantia de la igualtat i una garantia dels drets humans de les persones ciutadanes, en aquest cas de Catalunya. Vale? Quines innovacions comporta aquesta llei? Faré un petit incís. Canvis que han estat claus. És una llei transversal perquè entra en tots els àmbits. Si comenceu a mirar la llei, que jo us recomano que li feu una ullada, el títol 2, àmbits d'aplicació material del dret a la igualtat de tracte i no discriminació. Cadascun dels articles, des de l'article 6 fins a l'article 21, són àmbits. Ocupació i funció pública, negociació col·lectiva, educació, salut, serveis socials, habitatge, què més? Cultura, esport, administració de justícia, cossos i forces de seguretat. Per tant, és una llei que aplica a tots els àmbits. Tots els àmbits que puguem trobar les persones. Però és una llei transversal. Vale. I és una llei horitzontal perquè amb la perspectiva que s'ha fet, això ja comporta la perspectiva interseccional, no? La perspectiva interseccional comporta moltes coses de les que ja hem parlat, i una d'aquestes és una metodologia de treball a nivell horitzontal, evitant o intentant evitar les jerarquies que el propi sistema té, i, bueno, té de per si determinades, que no em sortia paraula, vale? Aquesta llei, el que fa, el procediment que determina aquesta llei, el que fa és situar les víctimes al centre, vale? Al centre del procediment administratiu.
Això què vol dir? Això vol dir, ara ho veurem, eh? Això vol dir que té en compte les seves necessitats específiques durant el procediment. I això és molt rellevant. Adoptar un enfocament interseccional, ja ho hem parlat. Procediment administratiu transformador, que és el que parlava abans. Aquesta llei té una finalitat transformadora social i ho han fet a través del procediment administratiu tal com està organitzat. Vale? El compromís de les administracions per treballar de manera proactiva i per erradicar la violència institucional de la que parlàvem abans i com a, bueno, hi ha hagut, ha sigut complementària a altres lleis d'igualtat. La primera, i de la qual aquesta llei pren molt exemple, és la llei 11-2014 per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. És una llei autonòmica. Vale? Aquesta llei és una llei catalana. No estem parlant de l'última llei de l'estatal, no, és de l'autonòmica. Vale? Llavors, aquesta llei va servir com a molt com a exemple per poder fer aquesta, sobretot a la metodologia. Òbviament, la llei orgànica 3/2007 per la igualtat efectiva de dones i homes, aquesta sí que és una llei estatal, que és la llei d'igualtat que tenim actualment, que és la llei que també determina l'obligatorietat de tenir els protocols de prevenció d'assetjament sexual i parlar de sexe, i de tenir en funció de la plantilla els plans d'igualtat. Aquesta és també aquesta llei. La llei 17-2020, que modifica la llei 5-2008 de dret a les dones a erradicar la violència masclista, vale? En matèria de violència, aquesta llei també és catalana, i després de la llei que estem parlant, van publicar la llei 15-2022 integral per la igualtat de tracte i no discriminació, que és la llei estatal d'igualtat de tracte i no discriminació. Vale? Per tant, aquest és el context en el qual s'ha creat aquesta llei. Innovacions de la llei 2019-2020. L'objectiu és garantir el dret a la igualtat de tracte i a la no discriminació. I, a més, erradicar qualsevol discriminació que es pugui donar a una persona. Vale. S'aplica a tothom. Què vol dir això? Si vol dir que s'aplica tant als drets com les obligacions cap a persones físiques, persones jurídiques, entitats, sector públic, sector privat. S'inclouen també les xarxes socials, que això és important en l'actualitat. Pràcticament la major part de la nostra vida és a través de xarxes socials. Per tant, és molt important que aquesta norma entri dins del que seria xarxes socials i internet, i que és una llei que protegeix a tothom, s'aplica a tothom i protegeix a tothom. És una llei que determina drets i obligacions per a totes les persones, però també és una llei que pot protegir a qualsevol persona que visqui una situació de discriminació. Vale? Us llanço una altra pregunta. Al final no acabarem amb totes les preguntes. Però bueno, si no, més que res, també són preguntes per fer-vos reflexionar de cara a la següent sessió i de cara a quan acabem aquestes dues sessions. Per quins motius creieu que es dona en situació de discriminació? I què us la deixo? Quins són aquesta la passaré molt ràpid perquè hem parlat molt abans dels eixos de discriminació que contempla aquesta llei. Quina és la finalitat d'aquesta llista tan llarga? La finalitat és que es pugui evitar o que es pugui lluitar contra qualsevol forma de discriminació. Val? És a l'article número 1, apartat 3. Aquí és on apareixen les formes de discriminació que tenim aquí. Origen territorial, nacional i la xenofòbia. Sexe o gènere, orientació o identitat sexual. Qualsevol forma, i aquí ja amplia, qualsevol forma de LGTB-fòbia o de misogínia. Va més enllà. És a dir, tot allò que no s'especifica aquí també s'inclou perquè
S'inclou en aquest més enllà. Raça, origen ètnic o color de pell i qualsevol forma de racisme, i això és important. És important perquè, com deia aquella frase de lo que no se menciona no existe, parla en específic de l'antisemitisme i de l'antigitanisme. Vale? Que les entitats que hem estat o que vàrem estar treballant al carrer, no? Coneixem la realitat, sobretot de les que hem pogut tenir l'oportunitat de treballar amb el poble gitano, coneixem quina és la seva realitat i és, no sé, sempre m'ha semblat curiós que una part de la població nacional, espanyola, ja no parlo de les persones gitanes d'altres estats, sinó d'aquí a Espanya. Els gitanos i les gitanes arriben a Espanya al voltant del 1425. Per tant, sempre han estat discriminades. Sempre. Des del 1400 fins ara. Per tant, que s'especifiqui com a forma de racisme l'antigitanisme és molt important. I ens dona la garantia de que es pretén eliminar aquesta forma específica de racisme. Llengua, identitat cultural, ideologia, opinió política, comissions religioses, bueno, aquí tota la... discapacitats físiques, sensorials, intel·lectuals, mentals o altres tipus de diversitat funcional. Sempre amplia, no? A la de dalt. I qualsevol manifestació d'aporofòbia, aporofòbia és l'odi cap a les persones pobres. O l'odi cap a les persones sense llar també s'inclou. Alteracions de la salut, estat serològic, característiques genètiques i finalitza, que és el que he començat dient al principi, amb altres. Altres eixos de discriminació que estiguin reconeguts pels instruments del dret internacional, però altres. Per tant, deixa obert aquest ventall dels eixos de discriminació. Això és el que hem parlat abans. Cal tenir en compte que els eixos es poden presentar de forma solapada, això és el que seria aplicar la interseccionalitat, vale? L'estudi interseccional i no monofocal fa que es visibilitzin noves categories de discriminació que tenim l'obligació de tractar de manera específica, vale? Com l'exemple que posava abans de la noia gitana, la discriminació per fet de ser dona, per fet de ser gitana i per fet de ser dona gitana. Vale. I, per últim, parlarem del procediment administratiu. No m'ho vull allargar massa, vale? Es quedaran uns 20 minuts, més o menys, per deixar després temps a les preguntes, temps suficient, vale? Però vull que això quedi entès. L'oficina, l'oficina d'igualtat de tracte i discriminació, vale? O INT, jo sempre dic l'oficina, té les funcions d'incoació, d'inspecció, d'instrucció i sanció en l'àmbit administratiu. És a dir, la denúncia que es posa a l'oficina és l'oficina, després, si teniu algun dubte, l'Adrià ens ho podrà explicar amb més profunditat. Però té totes aquestes funcions. Per tant, s'encarrega de tot el procediment administratiu, ho porta a l'oficina. Sempre i quan no hi hagi... si hi ha infraccions d'inspecció de treball, si hi ha un procediment en un altre ordre, aquí, per exemple, posa l'ordre social, però també podria ser l'ordre penal. Per què? Doncs perquè fos una situació que es considerés que podria constituir un delicte penal. Per tant, aquí no entraria l'oficina, sinó que entraria la jurisdicció penal. Vale? Per tant, tenir-ho en compte. Sempre i quan no hi hagi altres procediments oberts en altres ordres o en altres jurisdiccions, l'oficina és qui fa
s'encarrega de tot el procediment administratiu. Vale? Per tant, el fet que sigui l'oficina la que s'encarregui, què ens dona? Ens dona, primer, que són persones expertes en la matèria, que això és fantàstic. Després, que la metodologia que utilitzen és un procediment humanitzat. És un procediment que es centra en les necessitats de la víctima, en aquest cas de la situació, que es centra en satisfer les seves necessitats. I això ve del que deia abans, de la llei, de la pràctica, que es va viure amb la llei 11-2014, que ja implementava aquesta metodologia. Vale? El que parlàvem, article 52, la víctima és el pilar del procediment, és el centre. Això ve del moviment feminista i de les cures, no? El posar les cures al centre, doncs posar la víctima en el centre. Per què? Doncs perquè fer la reparació del dany o satisfer les seves necessitats aquí. També aquesta llei regula un procediment de mediació, però que és un procediment de mediació diferent al procediment de mediació habitual. Per aquest és específic per aquesta, que bueno, determina aquesta normativa. També determina sancions, i també especifica i menciona aquesta figura de l'acompanyant, vale? Que això ens ho explicarà més millor, si tenia algun dubte, l'Adrià, perquè si no, jo fins on sé, no sé si s'estava implementant, si s'ha pogut implementar encara. Hem de tenir en compte que això ja ho ha parlat la Manuela, però que és una llei que és molt nova i que, per tant, totes les experiències que s'han viscut arrel de la llei són experiències, són les primeres, no seran 500.000 experiències, i sobretot que és un treball continu. Vale? Per tant, hi haurà coses que encara acabaran de polir-se. Llavors, com funciona? Es posa la denúncia a l'oficina. Llavors, pot haver-hi un acord de mediació entre les dues parts i l'oficina és qui facilita aquesta mediació. Es pot anar per al procediment administratiu sancionador. Vale. Si no pot anar per l'administratiu perquè ha d'anar per àmbit laboral o per l'àmbit penal o per altres jurisdiccions, doncs es fa la derivació a la jurisdicció competent i hi ha un tancament i una acció de les actuacions prèvies. Vale? Aquest seria una mica com el possibles recorreguts que hi hagi. Vale. Diferències, el que us parlava abans, diferències entre el procediment sancionador tradicional i el procediment de mediació restaurativa i el procediment administratiu sancionador d'aquesta norma. Vale? Aquí la importància se li dona a qui ha estat danyat, no a quina llei s'ha vulnerat, que seria, doncs, una multa de trànsit. A mi me la posen perquè jo he vulnerat, doncs, una llei, l'article de la ordenança municipal o de la directiva de tràfic. Vale? Però en aquesta es té en compte qui ha estat danyat, qui ha patit el mal, quina persona ha patit el mal. La infracció en el procediment administratiu tradicional genera culpabilitat, és a dir, s'ha vulnerat hi ha hagut una infracció que vulnera una norma, qui ha fet aquesta infracció? Qui ha produït aquesta infracció? En canvi, en el procediment d'aquesta norma, s'involucra la víctima i a qui ofèn. Per què? Perquè el que pretén és donar resposta a les necessitats de la víctima. Vale?
Que de l'altra manera, o sigui, el procediment administratiu sancionador només es centra en qui està qui és responsable de la infracció. Res més. I determinar uns càstigs, s'imposen uns càstigs. Quin càstig mereix aquella persona que ha comès aquella infracció? En canvi, en el procediment administratiu d'aquesta norma, el que genera és obligacions. És a dir, la persona que ha produït la situació de discriminació, la persona que ha ofès, tindrà unes obligacions. Llavors, qui té la responsabilitat d'atendre aquestes necessitats? Vale? Les necessitats de la víctima, no? Quina persona ha d'atendre les necessitats de la víctima? I de quina manera? Perquè hi ha molts cops que potser simplement que li demani perdó o que li expliqui per què. Això jo parlava amb una companya de professió i ella em deia que havia fet un procediment de justícia restaurativa i que el que pertanyia a la víctima era la víctima d'un robatori, li van estirar del bolso. El que pretenia era que li expliqués per què li va estirar el bolso a ella. Era el que necessitava. Aquella persona, aquella dona necessitava per pair la seva por o la situació que... Bueno, les emocions que l'havia produït aquella situació, ella necessitava entendre per què a ella, per què li havia tocat a ella. Doncs aquí, això és el que amb el que em refereixo quan parlo de les necessitats específiques de la víctima. Quines necessitats té la víctima? Vale. I l'eix central del procediment sancionador, del procediment administratiu sancionador tradicional és que la persona que ha comès la infracció pagui pel que ha fet. En canvi, en el procediment de la llei d'igualtat de tracte és satisfer, conèixer quines són les necessitats de la víctima i satisfer aquestes necessitats. I qui les ha de satisfer? Doncs la persona de la qual ha comès la situació. Vale? Que repari el dany causat. No que pagui pel que ha fet, sinó que repari aquest dany. Això no significa que no hi hagi sancions econòmiques, no vull dir això, però l'objectiu és la reparació del dany a la víctima. Bé, i perfecte. He acabat una miqueta abans, però així deixarem temps suficients per a les preguntes que pugueu tenir. No sé si, Adrià, estàs per aquí actiu. Sí, perfecte. Sí, sí, sí. Què tal? Bon dia. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies, Aroa, per l'explicació, que ha sigut molt, molt clara, realment, i molt, molt, molt planera per un tema complex com aquest. Jo sóc l'Adrià Font, sóc advocat, treballo a l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, que és l'òrgan de la Generalitat encarregat d'aplicar en primer ordre aquesta llei des del punt de vista de la promoció amb les formacions que estem fent i també des del punt de vista de la protecció del dret a la igualtat i, per tant, de la recepció de denúncies i de la investigació dels fets i de la sanció de les persones responsables dels mateixos. Llavors, heu anat fent preguntes pel Questions and Answers i jo les he anat responent, val? I si entreu aquí on posa Q&A, podeu veure que hi ha les respostes que he anat donant per escrit a 17 preguntes que s'han fet. Llavors, n'hi ha quatre que encara no havia donat la resposta perquè volia fer-ho per aquí. Val? De dues maneres, si us sembla, mentre jo vaig responent aquestes quatre preguntes que he deixat per aquí pel final, vosaltres em podeu fer d'altres
I jo les aniré responent, val? Si podeu, mireu de fer les preguntes on posa questions and answers, no en el chat. En el chat doncs podeu agrair a l'Aroa que ho ha fet superbé, però les preguntes, si us plau, feu-les per l'altre aplicatiu, que és el questions and answers, val? Una prèvia, que és en relació a la presentació de PowerPoint, que varia gent l'heu demanada. La presentació PowerPoint estarà penjada en el Dropbox. Vale? S'ha passat l'enllaç fa bastanta estona. Llavors, si entreu en el chat i aneu a dalt de tot, trobareu l'enllaç del Dropbox. Vale? Per tant, podreu anar allà. De moment encara no està penjada, però ben aviat hi serà. Vale? Llavors, doncs, ara ja, si hi ha alguna qüestió més així tècnica, de materials, etc., doncs sí que podeu preguntar pel chat, i si voleu fer preguntes en relació al contingut, vale? Doncs jo les vaig responent al Questions and Answers. Val? Llavors, la primera diu el següent: es pot dir que les discriminacions positives sempre es poden justificar amb una discriminació o opressió del sistema o l'administració? Aquí volia fer primer una puntualització. La llei parla d'accions positives. Val? En realitat, el concepte de discriminació positiva és una mica pervers, perquè en realitat no seria una discriminació, sinó que seria una acció per combatre la discriminació. Per això la llei parla d'accions positives. Val? Per tant, la resposta seria sí, les accions positives es justifiquen per l'existència d'una discriminació estructural. Val? És una discriminació que té una vessant, podríem dir, social. És a dir, les discriminacions no afecten només una persona individualment en tant que és aquell individu, sinó en tant que aquell individu forma part d'algun grup més gran amb el qual comparteix alguna característica i per aquest motiu pateix aquella discriminació. Val? No sé si respost a la Jèssica, però bueno, en tot cas pots tornar a fer una altra pregunta i miro de respondre. Val? Llavors, passem al Josep. Diu: no entenc per què la llei parla de raça i no de persones racialitzades, ja que no hi ha cap base biològica per parlar de raça, però sí de discriminació per racialització. Val. Jo tampoc ho entenc. Val? O sigui, podríem dir que estic d'acord amb el que planteja la pregunta, però la llei la va fer el Parlament de Catalunya, es van fer esmenes i finalment es va incloure aquest concepte de raça. Val? Un motiu podria ser perquè històricament la raça és una categoria social que s'ha utilitzat i per tant el racisme neix de la idea de que existeixen races a nivell biològic. No? I potser per aquest motiu la llei contempla com un eix de discriminació la raça. Val? Però la veritat és que jo tampoc entenc perquè la llei manté aquest concepte. Un tema també sobre el lèxic de la norma que pregunta la Eva és: discapacitat o diversitat funcional? Doncs la llei 19/2020 parla de les dues, o sigui, les utilitza de forma les utilitza de forma indistinta, o sigui, utilitza discapacitat o diversitat funcional en una mateixa frase. Val? Llavors, en aquest sentit, la llei és una mica de consens, podríem dir. Jo tampoc sabria dir-te quin és el concepte més adequat. És veritat que des del moviment i les associacions relacionades amb aquesta matèria s'ha utilitzat tant un com l'altre concepte i, per tant, no m'atreviria a dir si un és millor que l'altre i, com que la llei utilitza els dos, doncs aquí sí que no et puc donar una resposta. El que sí que et puc dir és que és veritat que al final les paraules, no?, al darrere tenen una ideologia, no?, i segurament doncs, el concepte de diversitat funcional és més inclusiu que el de discapacitat. Ara, una pregunta que ha fet una persona anònima, que no sé el seu nom, però diu: la llei d'estrangeria comet totes les discriminacions possibles cap a les persones migrants. Per què no es persegueix aquesta llei? En principi,
Quan una llei preveu una situació, val? Encara que sigui discriminatòria, nosaltres com a oficina no podem actuar perquè una llei ho preveu. És a dir, si hi ha una llei que diu les persones en situació irregular per accedir al permís de residència i treball han de viure 3 anys i tenir una oferta de contracte laboral de mínim un any amb mínim el salari mínim interprofessional, i això és una previsió que contempla la llei d'estrangeria, nosaltres no podem actuar perquè és una llei que el legislador, en aquest cas el Congreso dels Diputats, perquè és competència seva, ha decidit. Val? Llavors, pot ser que existeixin lleis que siguin discriminatòries? Sí, pot ser. Nosaltres podem actuar com a oficina en aquell cas concret? No. Això ha de ser un canvi polític, ha de ser un canvi del legislador. Després pregunten si una persona en una instància posa un nom sentit, que per qui no ho sàpiga és el nom que s'utilitza, per exemple, si una persona trans doncs, fa un canvi del seu nom, s'utilitza, doncs, o l'han anomenat sempre d'una manera, no? Aquell és el seu nom sentit. Diu, a l'hora de notificar, com s'ha de fer? El nom sentit o el nom que consta al DNI? En principi, el nom sentit, perquè és el que precisament les instàncies de la Generalitat han incorporat, no? Que una persona pugui presentar una instància o pugui iniciar qualsevol tràmit amb el seu nom sentit i no amb el seu nom del DNI, permet que ens hi puguem dirigir d'aquesta manera i, per tant, estem respectant la decisió de la persona, no? Encara que aquella persona doncs, encara potser no hagi fet un canvi a nivell biològic, etcètera, no? Doncs sí que es contempla aquesta possibilitat, per tant, seria òptim dirigir-nos, no?, a la persona amb el nom sentit que ens ha indicat. De tota manera, això és una qüestió que recomanaria de preguntar a la Direcció General LGTBI de la Generalitat. L'Helena pregunta, com encaixa aquesta normativa amb la normativa sectorial, per exemple, en l'àmbit d'igualtat de dones i homes o els drets de LGTBI? És una molt bona pregunta, perquè moltes vegades s'aproven moltes lleis, moltes normes que regulen àmbits similars, i amb la llei 19-2020 doncs, també ens hem trobat, no? Perquè hi ha temes com, per exemple, el racisme immobiliari, que estan contemplats tant en la nostra llei, no? A la 19-2020, que estem aplicant avui en dia, ja en casos concrets de racisme immobiliari, com també a la llei d'habitatge de Catalunya, que a més és de fa 15 anys, no? I per tant ens trobem en l'àmbit LGTBI, etc. Llavors, respondré concretament pel que preguntes. La llei 11-2014, és a dir, la llei LGTBI de Catalunya, conté un règim d'infraccions i sancions que aplica l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. És a dir, la llei 19-2020, quan crea l'oficina, diu aquesta oficina aplicarà les infraccions d'aquesta llei, de la 19-2020, i de la llei anterior, de la 11-2014, dels drets de LGTBI. Val? Llavors, en aquest sentit, doncs, la llei és molt clara, no? En l'àmbit d'igualtat dones i homes, passa més o menys el mateix, però és que en aquest cas la pròpia llei 19-2020 ja contempla com a eix de discriminació el gènere o el sexe, i per tant ja hi ha infraccions vinculades a això que la nostra oficina doncs, ja està aplicant. Vale? De totes formes, repeteixo, és un tema complex perquè hi ha diverses lleis sectorials que preveuen infraccions similars a les que ja contempla aquesta llei. I en aquest sentit, el que estem fent a l'oficina doncs, és desenvolupar convenis o protocols amb els altres òrgans de la Generalitat o d'altres administracions que també tenen competència per temes que tinguin a veure amb la discriminació. Després diu, el pla d'igualtat dels Mossos és una discriminació positiva a les dones. Això ho diu la Clara, no és una pregunta, és més una afirmació. En tot cas, torno amb el tema d'abans, és una acció positiva. No seria o sigui, el concepte de discriminació positiva no seria el correcte o el que s'hauria d'utilitzar, no? Després diuen situacions, la Carme diuen situacions de violència masclista està prohibida la mediació. No sé si l'Aroa ho ha comentat. Diria que no ho ha comentat, és una bona apreciació.
d'una persona que s'ha llegit la llei 19-2020, perquè és veritat, això ho contempla la llei en un article molt concret, i és així. Realment, quan ens arriba una denúncia administrativa, recordem que l'oficina rebem denúncies administratives, no denúncies penals. Les denúncies penals van als jutjats i les denúncies administratives, en aquest cas a l'administració, a l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Doncs quan hi ha algun tipus de violència masclista, doncs nosaltres ho derivem sempre al jutjat o a la fiscalia perquè està tipificat en el Codi Penal i són casos més greus. Després la Begoña diu: podeu posar de nou l'enllaç del Dropbox, he canviat de dispositiu, tal. Al final el tornem a passar, vale? Però mira, ara l'estic buscant, si el trobo per aquí ràpid, doncs el torno a passar, eh? Intento seguir una mica mentre vaig buscant això. Diu, teniu, la Maria pregunta, teniu sistematitzats els indicadors per tenir en compte la perspectiva interseccional a l'hora de recollir la denúncia, fer la investigació o plantejar reparacions restauratives? Bé, és una molt bona pregunta i és una pregunta bastant complexa. Per cert, Begoña, ja he trobat l'enllaç del Dropbox i te l'he passat. A veure, tenim sistematitzada la informació de totes les denúncies que entren i quins són els eixos de discriminació que es denuncien per cada denúncia. I quina data, i quin municipi, etcètera. I això són dades que són públiques, però estem mirant de quina forma podem modificar el formulari de denúncia. Vale? Que si no ho coneixeu, doncs poseu a Google denúncia per discriminació Generalitat i us sortirà, val? Per presentar la denúncia telemàticament. Estem mirant de modificar-lo perquè pugui recollir aquesta discriminació múltiple d'una forma una mica més acurada, val? Perquè la gent doncs, pugui comunicar-nos que ha patit una discriminació per més d'un eix, per més d'un dels motius que preveu la llei, i això ens permeti treure dades estadístiques de les denúncies que arriben. Vale? Per tant, sí, tenim sistematitzats els indicadors, però ara estem analitzant des de quina perspectiva sociològica podem recollir aquestes dades i comunicar-les cap a la ciutadania. No? S'ha fet referència que és una llei que s'ha deixat de banda les persones en situació irregular que no poden iniciar la denúncia, però no s'ha dit com s'ha subsanat. Ens podríeu explicar amb més detall aquesta exclusió? Aviam, les persones en situació administrativa irregular poden presentar denúncies. Poden presentar denúncies. Val? Com? Ho poden fer? Jo diria que amb el passaport s'accepta, això ho hauria de consultar, és un dubte molt concret. O si no, ho poden fer a través de qualsevol entitat, perquè les entitats poden presentar denúncies en nom de persones, o no sé, Aro, ara que estàs aquí, si entens una mica aquesta pregunta, és que no sé exactament a què fa referència. Sí, perdona, Adrià. Clar, quan jo deia que les persones en situació administrativa irregular no poden interposar la denúncia, em referia a que si no disposen del passaport, amb passaport es pot fer. Ah, vale. T'has de dir, per posar la denúncia, això ho veurem a la següent sessió, t'has d'identificar amb DNI, NIE i passaport. Si no tens cap d'aquesta documentació, la manera de presentar la denúncia és, com deia l'Adrià, a través d'una entitat que interposi la denúncia, però no com a persona afectada, sinó com a persona que denuncia. Que això ja ho explicarem amb més calma i ja veurem com s'entra a la pàgina per interposar les denúncies, quin és el formulari, això ho veurem. Vale? Per tant, no us preocupeu. Però em referia a això, que has de tenir un document identificatiu per poder interposar la denúncia. Això era el que volia Val. Fer. Perfecte, doncs merci, Aroa, per aquest aclariment. De totes formes, les persones sense passaport, que són apàtrides, n'hi ha molt poques, o sigui, és un percentatge quasi ínfim de la població, hi ha molt pocs casos. I, a més, hi ha un procediment de demanda d'asil per aquests casos i, per tant,
aquestes persones se'ls assigna un NIE i amb el NIE poden presentar la denúncia, val? Llavors, diu, s'ha dit que les ofertes de treball que demanin una experiència prèvia o que requereixin no superar una determinada edat són casos de discriminació indirecta. Tanmateix, aquestes ofertes de treball estan a l'ordre del dia. Com pot actuar l'administració de la Generalitat per eliminar-ho? Val. Primer vull fer una aclaració. La llei 19-2020 no s'aplica en l'àmbit laboral. En l'àmbit laboral, qui té competències és inspecció del treball. Per tant, tot allò que tingui a veure amb discriminació en l'àmbit laboral, a la feina, o tot allò que tingui a veure amb processos de selecció laborals, és competència d'inspecció del treball que aplica en la seva norma. Val? I, per tant, no m'extendré molt aquí perquè és un tema que no és competència de l'oficina i, per tant, no... És a dir, primer, que no tenim la competència per analitzar aquests casos i quan els rebem els passem a inspecció del treball, i segon, que tampoc no tenim el coneixement, no?, ni l'expertesa en aquest àmbit com per donar resposta, no? Llavors, aquesta pregunta, doncs, em sap greu, però això és més l'àmbit d'inspecció del treball. Llavors, Rosa Andrés, entenc, però, que si hi ha una discriminació en l'àmbit laboral, la persona discriminada podrà sol·licitar auxili a l'oficina, correcte, perquè primer s'intentés una mediació. No, si hi ha una discriminació en l'àmbit laboral, la competència és d'inspecció del treball. Es pot presentar la denúncia a l'oficina, però nosaltres la derivarem a inspecció del treball. És a dir, preguntarem, ei, això és competència vostra? Perquè hi ha casos que a vegades no és tan clar si la discriminació és en el marc d'una relació laboral o no, eh? Però, en principi, això és competència d'inspecció del treball. Diu, i si aquesta discriminació... I si d'aquesta discriminació s'accepta una mesura com un perdó, etc. Diu, però si cal posar una sanció no podrà fer l'OITND, ho haurà de fer via inspecció del treball, correcte, o directament via jutjat, molt bé. Entenc, però, que primer es pot acudir a l'OITND perquè faci una mediació. Aviam, en l'àmbit laboral ja es fan mediacions. És a dir, de fet, fa molts anys que es fan en l'àmbit laboral i en alguns casos són obligatòries. Llavors, tot això no ho faria la nostra oficina. Vale? Quan la relació és laboral... Espero que algú està preguntant una cosa per al xat. Bueno, ara vaig allà. Quan la relació és laboral, la competència és d'inspecció del treball. Per tant, nosaltres no podem iniciar una mediació. Bueno, la Eva fa un comentari, no fa cap pregunta. Algú dona les gràcies. Després diu, Noura, diu, en el cas de la negociació de l'empadronament de persones en situació irregular, podria considerar discriminatori? Quines accions s'haurien d'emprendre en aquests casos contra la mateixa administració que nega aquest dret? Doncs sí, podria ser discriminatori. Els ajuntaments tenen l'obligació d'empadronar a totes i cada una de les persones que visquin en aquell municipi, encara que visquin en un arrolot, encara que visquin en un castell abandonat, encara que estiguin ocupant una casa. L'ajuntament té l'obligació d'empadronar a tota persona que visqui en aquell municipi, tingui nacionalitat espanyola o no, tingui NIE o no tingui NIE. Val? Això és una cosa que hi hem insistit molt i ens han arribat algunes denúncies per aquest tema i hem hagut de fer requeriments als ajuntaments i s'ha solucionat, però perquè quedi clar, doncs ho torno a comentar. Val? Llavors, diu... Després pregunten, l'opció al nom sentit està pensat d'integrar-se en els tràmits telemàtics que venen per defecte de DIVA, entenc que és la Diputació de Barcelona, no ho sé. Això, tot el tema nom sentit i en general drets de LGTBI, la Direcció General LGTBI, que és una de les altres direccions generals del Departament d'Igualtat i Feminismes, us donarà resposta, podeu fer un CQS, una consulta per la seva web, val? Després, la Maria diu, pel que fa a sancions accessòries, mesures reparadores, article 47, que plantegen canviar la mirada de la persona infractora, quins exemples teniu recollits? Vale. La llei 19-2020 preveu sancions accessòries o mesures de substitució, no? Substitutòries, que vol dir que podem substituir una sanció econòmica per algun altre tipus d'actuació del tipus fer un voluntariat, fer un curs, etc. Llavors, això encara no ho hem començat a implementar perquè l'oficina fa un any i mig que existeix. Llavors, això implica una feina de preparar
tot un mecanisme que encara no el tenim preparat, que sí que existeix doncs, en l'àmbit penal doncs, amb les mesures penals alternatives i que, per tant, tenim un exemple a seguir, però ara mateix encara no el tenim desenvolupat, per tant, doncs, no puc posar exemples. Després pregunten, des de l'Oficina d'Igualtat, considereu que es fa un ús a vegades exagerat de les denúncies per discriminació? Quin impacte tenen a la societat? A veure, més que un ús exagerat de les denúncies per discriminació, perquè en general hi ha molta infradenúncia per molts casos de discriminació. El que hi ha és a vegades una sensació de més sentit discriminat, no? O discriminada per algun motiu i realment doncs, quan analitzes el cas veus que no. O sigui, que sí que hi ha molts casos que els acabem arxivant perquè no hi ha cap discriminació. Si aquesta és la pregunta, doncs sí que hi ha molts casos que s'arxiven, però més que exagerat, jo diria que al final també és un tema molt, molt subjectiu i a vegades doncs, és molt difícil no tenir... Nosaltres estem intentant establir criteris, però no és fàcil. Llavors, després diu la bretxa digital que hi ha actualment pateix la gent gran és una discriminació manual. Totalment d'acord. Això també està previst. S'ha iniciat alguna denúncia a l'efecte? No. O sigui que si coneixeu casos, doncs la denúncia per aquests temes de bretxa digital no n'ha arribat cap, però bueno, repeteixo que l'oficina fa un any i mig que existeix. Protocols d'assetjament, tal... L'administració pot denunciar d'ofici, sí, però ho fem en molt pocs casos. A veure, totes les investigacions s'obren d'ofici, vale? Totes. És a dir, si nosaltres ens arriba una denúncia i creiem que allò no és discriminatori, s'arxiva i punt. Si considerem que sí que és discriminatori, d'ofici s'inicia un procediment administratiu. En aquest cas, sancionador o bé de mediació. Vale? Però tot és sempre d'ofici. El tema és si ens arriba per denúncia o si per motu propi l'oficina decideix obrir procediment. Però sí que es pot iniciar d'ofici. És a dir, sempre s'inicia d'ofici. Vale? Segons la llei, el govern ha d'elaborar un protocol d'actuació i posar en marxa la comissió per la protecció i promoció de la igualtat de tracte i no discriminació. Està en procés? Sí, està en procés. Com hem dit abans, l'oficina fa molt poc que existeix i estem completant les previsions que la llei 19-2020 ens encarrega. Val? Nosaltres vam començar sent un òrgan molt petit, val? Per no dir que fins fa 2 mesos érem 6 persones, llavors l'oficina ha fet el que ha pogut en aquest temps. Hem rebut centenars de denúncies, hem atès moltíssimes persones, que això a la propera sessió s'explicarà millor, no? Que fem un espai d'escolta, que fem un assessorament a nivell legal, que fem un suport psicològic. És a dir, l'oficina, per la poca gent que som, ha pogut fer moltes coses. Aquesta concreta que pregunta la Maria no l'hem pogut fer encara, però està prevista. Val? També està previst que hi hagi un comitè de persones expertes que ja estem treballant i que és un comitè que el que farà és ajudar-nos a decidir en aquelles situacions més complicades i sobretot en aquelles en què l'administració és una de les parts, no? Faran informes perquè puguem també tenir més criteris des del punt de vista professional de persones doncs, que es dediquen a l'advocacia o que es dediquen a la salut o que es dediquen a diferents àmbits, no? a la comunicació, al periodisme o als serveis socials, etc., no? Per poder tenir una mirada més àmplia i més professional, no? I establir aquests criteris, no? De quan una situació és discriminatòria i quan no. Segueixo, ja quasi no queden preguntes, eh? Però bueno, veig que són i 57, o sigui que... Després, finalment, la Laura diu de quines mesures podríem discriminar sense voler-ho persones amb neurodivergències, TDAH, fòbies socials, espectre autista, etc. El fet de preguntar si en tenen de diagnosticades és acceptable? Aviam, jo no sóc expert en això, val? De tota manera, nosaltres, per exemple, quan fem atenció directa a persones, mai preguntem sobre si tenen qualsevol tipus de diagnòstic mèdic. Això cadascú pot explicar o no, perquè és un tema molt personal que està protegit, no? Perquè
perquè són dades molt íntimes. Llavors, preguntar si una persona té diagnosticada o no, doncs qualsevol tipus de trastorn, etc. Doncs nosaltres, quan fem un espai d'escolta amb una persona que ens ha presentat una denúncia, no ho fem. Llavors, el fet de preguntar-ho o no en un altre servei de la Generalitat o d'un ens local, no ho sé. Això ho hauria de respondre una persona que estigui més especialitzada en atenció ciutadana o algun psicòleg social, no? O psicòleg. Llavors, no em sap greu, però no. Et dic el que fem nosaltres, vale, Laura, però no et puc respondre, vale? Llavors, anem acabant. En principi, pel que veig jo a Questions and Answers, no tenim més preguntes. Llavors, sí que he vist que per aquí hi havia una pregunta al chat, però és la mateixa que he respost ara, precisament, de la Laura. I diria que no hi ha més preguntes. Si hi ha una bústia per preguntes, si teniu qualsevol dubte després d'aquestes sessions, és el mail que ha posat l'Aro aquí, eh? nodiscriminació.igualtat@gencat.cat. No puc garantir que us responguem en 24 hores, perquè és el mail general de l'oficina. Llavors, aquí rebem de tot, però si ens feu preguntes per aquest correu electrònic, doncs estarem encantats de respondre. Si no hi ha més preguntes, doncs són les 2, pràcticament, falta un minut. I res, doncs moltes gràcies a tots per haver assistit en aquesta sessió. Ha sigut, jo crec, molt interessant. Gràcies a l'Aroa, sobretot, perquè ella no forma part de l'oficina, sinó que forma part del món social, no? D'ECAS, de les entitats d'acció social que ens donen suport en la formació, i la veritat és que ha sigut una exposició, doncs, molt entenedora. I ara, doncs, amb aquesta part final, doncs, m'ha servit també per completar alguna cosa, per respondre els dubtes, no? I que al final, doncs, els treballadors públics pugueu accedir a aquest contingut, no? Que és una llei, que ja fa uns 3 anyets que es va aprovar i que l'estem desplegant en aquest moment, i per tant, doncs, veiem molt interessant que es pugui fer aquesta formació de l'Escola d'Administració Pública i que totes i tots puguem saber com funciona i què preveu aquesta llei, no? No sé si ara vols fer un tancament també. Bueno, gràcies, Adrià, i gràcies a totes i a tots que heu estat aquí durant les 2 hores. Espero que no hagi sigut una sessió molt feixuga. Moltes gràcies per les preguntes i a tu, Adrià, per haver fet les respostes i els incisos pertinents. I bueno, ens veiem dijous un altre cop. Moltes gràcies per assistir. Doncs merci, que vagi molt bé. Perfecte. Bon dia a totes i a tots. Anirem començant ja. Benvingudes de nou a aquesta segona sessió de la jornada d'introducció a la Llei 19-2020. Avui continuarem ampliant el que vam estar parlant l'altre dia. El funcionament serà el mateix. Estem gravant la jornada perquè després la podeu tenir. Totes les preguntes, si us plau, no les feu pel xat, perquè pel xat ho destinem més a qüestions més tècniques, sinó que les preguntes ho feu per Questions and Answers o preguntes i respostes, depenent en quin idioma tingueu el Zoom. Que la meva companya Irene anirà donant resposta, i les que no, al final de la sessió, els últims 15-20 minuts, els dedicarem a respondre a totes les preguntes. Avui m'acompanya, ja l'ha mencionat, la Irene Ruiz, que és jurista a l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, i per tant podrem comptar amb la seva expertesa i amb la seva experiència amb el treball directe a l'oficina. Bé, doncs, avui veurem quines són les estratègies per garantir la igualtat de tracte i no discriminació des de l'administració pública. Veurem les diferents metodologies de coordinació dins de l'administració i dins dels departaments de tota l'administració. Veurem per què
diem que és una llei transversal, quins són els seus àmbits d'aplicació, concretament el seu àmbit d'aplicació material, i veurem el deure d'intervenció que determina la llei cap a les administracions públiques. En segon lloc, veurem l'estructura i quines eines i quins instruments pel desplegament d'aquesta llei determina la pròpia llei, quins d'aquests ja s'estan portant a terme, quins encara estan en creació, que l'altre dia ja vam esmenar algun. I per últim, parlarem del procediment administratiu des del moment que s'inicia la denúncia, que l'altre dia ja parlàvem, no?, de com s'interposen les denúncies. Doncs avui veurem com es fa el tràmit de les denúncies, com les podem fer, qui les pot fer, i veurem una mica tot el que és el procés administratiu plasmat a la realitat. Els objectius són els mateixos, molt semblants que l'altra sessió, és conèixer quines eines determina la llei per tal de protegir i promocionar la igualtat de tracte i la no discriminació. També veurem quins són els principals objectius, els principals canvis cap a l'administració, cap a totes les administracions públiques que la llei 19-2020 determina i obliga. També veurem la incorporació a la pràctica en els vostres llocs de treball d'aquests continguts que es plasmen en la llei. I per últim, l'últim objectiu de la sessió d'avui és té a veure amb l'últim bloc, que és conèixer com és el tràmit de denúncies, quins són els mitjans per accedir a aquestes denúncies i, finalment, quin és el procediment administratiu que s'inicia un cop s'ha interposat la denúncia. Per tant, comencem. Nosaltres diem que és una llei transversal perquè aplica a tots aquests àmbits. Vale? Aquí veieu alguns, els que estan destacats en negreta són els que veurem ara a continuació, perquè hem considerat que eren doncs, potser els més rellevants en aquesta sessió. Vale? Però és el que parlàvem a l'altra sessió. És una llei que afecta a tots els àmbits de la vida de les persones. Per això és una llei molt àmplia. Vale? Àmbits com l'ocupació i la funció pública, la negociació col·lectiva. Aquí veieu que estan tots els àmbits amb els seus articles, per si jo us recomano un altre cop que us llegiu la llei. Crec que l'altre dia no ho vaig recordar, però aquesta llei també es troba en lectura fàcil, que ja sabem que les normatives tenen un vocabulari a vegades molt tècnic, tot i que aquesta llei no utilitza masses tecnicismes, però que sapigueu que teniu disponibles al portal la llei en lectura fàcil. Per tant, jo us recomano que la pugueu mirar. Aquí teniu els articles per si voleu anar a un àmbit específic perquè és el vostre àmbit que us pertoca o perquè us interessa aquest en concret. Organitzacions polítiques, sindicals, empresarials, de professionals o d'interès social i econòmic, espais de participació política, cívica i social, en l'educació, en la salut, en els serveis socials, habitatge, que també crec que el veurem, cultura, esports, cossos i forces de seguretat de l'Estat i l'administració de justícia. Vale. Llavors, respecte a l'àmbit de l'ocupació i funció pública, el que determina aquesta llei és que les administracions públiques tenen el deure d'establir polítiques que garanteixi la igualtat d'oportunitats en el treball. Vale? L'altre dia parlàvem que aquesta llei, si us fixeu aquí, no entra dins de l'àmbit laboral, no hi ha cap apartat, cap article que parli de l'àmbit laboral en específic, vale? Però sí que dins de tots els apartats fa esmena al que seria la igualtat d'oportunitats a l'hora d'accedir al treball, per exemple. Vale? I sobretot vetllar perquè no es produeixi cap situació de discriminació segons què s'entén per discriminació dins d'aquesta normativa. També parla que s'han d'aplicar mesures d'acció positiva, que parlàvem l'altre dia, que no és el mateix que la discriminació positiva, sinó són accions positives, de reversió, de correcció i
important de reparació de situacions de discriminació que s'hagin portat a terme. Vale? Llavors, també determina que el govern ha d'aplicar aquestes quatre mesures d'aquí, que és garantir de manera real i efectiva a través de la inspecció de treball. Per això parlàvem l'altre dia que tot el que és àmbit laboral aplica inspecció de treball o la jurisdicció social. Aquí no entraria l'oficina, perquè ja tenim el propi òrgan. També ha de garantir una no discriminació per raó d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere i pel ple exercici del dret de les persones en matèria de contractació de treball i ocupació al personal de l'administració de la Generalitat, vale? Parla aquí en concret, ja sigui funcionari o sigui laboral. També el govern ha de fomentar la implantació progressiva d'uns indicadors d'igualtat que tinguin en compte la realitat de les persones en el sector públic. L'altre dia també parlàvem, faig molta referència a l'altre dia, si hi ha persones que no hi éreu, jo ho torno a explicar. Parlàvem que és una llei que ha tingut en compte totes les realitats de les persones que ens podem trobar en una situació de discriminació. I això és molt important dins d'una norma, vale? Perquè habitualment ens podem trobar que de la norma a la realitat hi ha un gran abisme, però no és el cas. Per tant, per això parlar d'aquests indicadors específics que, sobretot, que tinguin en compte totes les realitats de les persones. I aplicant polítiques d'igualtat i de no discriminació. El govern també ha d'assegurar la cooperació interadministrativa perquè vetlli per la formació especialitzada, que crec que hi havia una pregunta respecte a la formació, que si no la respost la Irene després la veurem, i la capacitació de totes les persones professionals en matèria d'igualtat, de tracte i no discriminació. Aquest és un dels motius pels quals estem fent tot aquest seguit de formacions. L'altre dia la Manuela ho explicava, que aquesta és una de moltes formacions que portem fent des de l'any passat per tal d'assegurar que totes les persones professionals de l'administració pública, que és el que obliga la norma, tingueu aquesta formació especialitzada i bastant àmplia en matèria d'igualtat de tracte i no discriminació. I també determina que el govern ha de protegir les condicions laborals en la incorporació al món laboral i evitant les desigualtats de sou, evitant la bretxa que es produeixin bretxes salarials i reduint la discriminació masclista. En l'àmbit de la salut, el departament que és competent en matèria de salut, tant en centres públics com privats, han de garantir que dins de les seves competències no puguin aplicar cap criteri ni cap mesura ni cap política que provoqui o que pugui provocar una situació que sigui discriminatòria. I sobretot ha de vetllar perquè es pugui garantir el principi d'igualtat de tracte i no discriminació. I sobretot l'absència de qualsevol forma de discriminació als centres, als béns, a les prestacions i als serveis sanitaris. Vale? Aquesta llei també determina que cap persona pot ser exclosa d'un tractament sanitari i especifica que, en especial, persones menors d'edat i les persones embarassades, inclosa la interrupció voluntària de l'embaràs. Vale? També ho especifica aquí. Això és important, això és molt important. També determina que el departament competent en matèria de salut ha de garantir accions i mesures que estiguin destinades als grups de població amb unes necessitats sanitàries específiques, com poden ser la infància, la gent gran, les adolescents i els adolescents, persones embarassades, persones amb diversitat funcional o discapacitat, que l'altre dia parlàvem sobre aquesta terminologia, persones que pateixen, bueno, que tenen malalties de salut mental, cròniques, degeneratives, han de determinar accions específiques per a aquelles necessitats de salut específiques de totes aquestes persones. Vale? També parlen específic de les supervivents de violència
la violència masclista. També exigeix que el departament hagi d'aplicar plans i programes d'evacuació sanitària i de formació i sensibilització, això és important també, a tot el personal sanitari, entre d'altres, en matèria d'igualtat de tracte i de prevenció de la discriminació. Bueno. I l'últim apartat d'aquest article 11 determina que les administracions públiques han de vetllar perquè les condicions municipals de l'empadronament, perquè les persones es puguin empadronar, no comporti cap administració cap a les persones migrants que es troben en situació administrativa irregular. L'altre dia vam parlar, crec que va ser una de les preguntes que vau fer, era sobre que hi ha algun, o que si algun ajuntament es negava a empadronar a persones que no estiguessin en una situació administrativa irregular, això era una situació de discriminació. I l'Adrià comentava que hi s'han trobat algun que altre cas i llavors han tingut que intervenir en, bueno, que parlar amb aquell ajuntament perquè estava produint una situació de discriminació. No em ficaré gaire a llegir tots els articles, simplement mencionar allò que em sembla més rellevant, perquè parlar d'articles es fa molt feixuc i no vull que desconnecteu gaire. Vale? Però sí que és veritat que també determina que el departament ha de fer garantir algunes mesures, algunes accions per evitar i per prevenir la discriminació per motius de malalties. Vale? És el que parlàvem també l'altre dia, no? La discriminació, la base de la discriminació són estigmes, són prejudicis, són estereotips. Per tant, promoure l'eliminació de tots aquests estigmes, prejudicis i estereotips significarà que a poc aconseguirem anar reduint i en algun moment esperem que s'elimini tot tipus de discriminació, en aquest cas específic per persones que tenen qualsevol malaltia. Vale? Cossos i forces de seguretat. La llei determina que els Mossos d'Esquadra, la policia local i persones treballadores d'empreses de seguretat privada han de respectar el dret a la igualtat de tracte dins de les seves actuacions, dins de les actuacions pròpies del seu lloc de feina. I, sobretot, evitar qualsevol forma d'abús de poder o de discriminació per qualsevol dels motius de l'article 1, que és aquest llistat de les formes o dels motius de discriminació. Els serveis policials i les fiscalies que s'encarreguen o que formen part dels procediments judicials especialitzats en els delictes d'odi han de promoure l'aplicació d'aquest principi, han de fomentar el diàleg, han de cooperar regularment amb els grups que poden ser més vulnerables en aquest sentit. Aspectes importants a l'apartat número 4, la prohibició de l'ús de criteris racials que es basen en el fenotip, en el color de pell, a les faccions, a la pertinença a un grup racial o un grup ètnic, amb característiques per vestimenta o per dur determinats tatuatges. Tot això suposa una prohibició a l'hora de les detencions o els arbitràries o interrogatoris o escorcolls o els controls d'identitat en general. Vale? Per tant, no poden utilitzar aquests criteris perquè estan basats en una discriminació. Òbviament, aquí no entra si les persones estan cometent un acte que pot ser constitutiu de delicte. No ens estem referint a això. El tracte discriminatori en els procediments de detenció, deportació i expulsió també està prohibit per aquesta normativa. Vale? Seguim. Ara parlarem sobre el deure d'intervenció que determina
la norma cap a les administracions públiques i cap a tot el personal de les administracions públiques. Aquest deure d'intervenció apareix a l'article número 3, a l'apartat 2, que us ho llegeixo, jo us recordo que tinc la llei aquí en paper. Els professionals de les administracions públiques i dels serveis sostinguts amb fons públics que facin tasca d'intervenció, d'atenció, bueno, diferents tasques, si tenen coneixement d'una situació de risc o una sospita fonamentada de discriminació o violència, tenen el deure de comunicar-ho als cossos i forces de seguretat i a l'òrgan competent, per tant, a l'oficina. Vale? Llavors, què fa aquest article? Aquest article el que determina és que tota persona que, bueno, ja hem parlat, no?, que treballa a l'administració o que fa un servei que sigui sostingut en fons públics, té el deure de comunicar una situació que ha presenciat, que ha escoltat, una situació o que és coneixedora d'una situació d'assetjament que s'està produint a cossos de seguretat o a l'òrgan competent. Si és en matèria de l'àmbit laboral seria inspecció de treball, si no seria directament a l'oficina. O, si tenim duda, directament a l'oficina, i l'oficina ja s'encarregaria de fer les derivacions pertinents. Aquest deure d'intervenció, l'absència de comunicar-ho, és una infracció que està tipificada a l'article 43.6, apartat J, com a molt greu. Després veurem les infraccions, com la llei les classifica, però la llei classifica infraccions lleus, greus i molt greus, que és on entra aquesta. Concretament, aquest apartat diu abstenir-se d'intervenir les persones que tinguin atribuït el deure d'intervenció, que aquestes persones es troben a l'article 3, davant de qualsevol forma de discriminació, és una infracció molt greu. Vale? Quan parla del protocol del deure d'intervenció, és un dels mecanismes, un dels instruments que la llei preveu que s'hagi de portar a terme, però que jo ara mateix desconec si s'ha començat a fer, si la Irene ho sap després que ho parlem, però com l'altre dia també parlaven, hi ha molts d'aquests instruments que encara estan en procés de constitució. Àmbits d'aplicació material d'aquesta normativa. Aquí parlaven del mateix article, no? Dels principis generals d'actuació de l'administració, és l'article 3. Qui està subjecte a aquest dret d'intervenció? Ho diu l'article molt clar. Tot el personal, ja sigui funcionari o laboral, de qualsevol administració pública catalana del govern de la Generalitat de Catalunya i del govern local de Catalunya, que es dediqui a aquestes tasques. Prevenció, intervenció, detecció, atenció, que estigui en el món laboral, que treballi en serveis socials, en l'àmbit de la justícia, de la salut, de l'educació, dels cossos de seguretat, de l'esport i del lleure. I la comunicació també. I, a més, tot aquell personal de serveis que estiguin financiats, sostinguts en fons públics. Vale? Bé, ara entrarem en el segon bloc, que és on explicarem tots aquells instruments que la llei determina per tal que es pugui produir el seu desplegament. A què em refereixo amb això? Amb això em refereixo que la llei es desplega a través de la creació de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, que ja està creada, que, si no m'equivoco, es va crear al març del 2022, quan alhora es va nomenar a la Manuela Fernández com a directora de l'oficina. Vale? L'equip actual de l'oficina, crec que l'altre dia l'Adrià va parlar de que fins fa un parell de mesos eren 6 persones, ara mateix desconec quantes persones són, però perquè veieu que és una oficina molt nova, que és una oficina petita, perquè encara està en procés d'inici, bueno, ja estan treballant, ja estan rebent denúncies, ja això ja ho estan fent, però entenem
que tot i que és una llei del 2020, les persones que no formeu part del món del dret o que desconeixeu més com funciona tot el tema de les normatives no significa que en quan es publiquen i es comença a fer la feina. Per què? Doncs perquè si hi ha eines o hi ha serveis que s'han de desplegar, que s'han de crear, que la llei determina que s'hagin de crear, tot això comporta un temps. Vale? Per això encara estem a la situació que estem, però bueno, l'oficina està totalment en ple funcionament. I dins de l'oficina tenen, ara parlem de què és el que fa l'oficina, però dins de l'oficina, d'una banda, el que s'encarrega aquesta oficina és col·laborar amb altres òrgans per tal de promoure la igualtat de tracte i la discriminació, que un exemple seria la formació que estem avui, que és una col·laboració entre l'oficina, l'escola d'administració pública i, en aquest cas, ECAS, i concretament en Fundesplai, perquè estem fent aquesta formació nosaltres. Vale? Però té aquesta vessant i després té la vessant pròpia del que seria aquest servei de denúncies i d'atenció a les víctimes de discriminació, que el que s'encarrega és de prestar un suport, un assessorament jurídic i psicosocial a tota aquella persona que pensi, cregui que ha viscut una situació de discriminació i vulgui interposar denúncia o simplement vulgui ser assessorada de què és el que puc fer, on puc anar i quines vies tinc per fer-ho. Vale? Llavors, seguint amb aquesta vessant, també té la funció d'incoació, d'inspecció, d'instrucció, de sanció d'aquest procediment administratiu del que vam veure les diferències, perquè la llei especifica un procediment administratiu molt, molt, bueno, que varia una mica, no, del que seria el tradicional, perquè posa la víctima al centre, perquè l'important és quina necessitat té la víctima en funció de la situació que ha viscut, què és el que necessita, com es pot reparar el seu dany. Llavors, més que castigar a la persona infractora, el que busca és com, ja ho diré, com reparar el dany a la persona a qui se l'ha discriminat. Vale. I l'oficina també s'encarrega d'executar processos de mediació i de reparació, que crec que processos de mediació, l'altre dia l'Adrià comentava que encara no han portat a terme. Bé, si vaig molt, molt ràpida, ho podeu dir i afluixo una mica, però avui és molt, molt dens el que vull parlar, però sobretot m'agradaria dedicar una gran estona de la sessió a la part final, a la part de la denúncia del procediment, vale? Perquè crec que al final a la realitat és la que us podreu trobar. Llavors, què més determina aquesta llei per tal de desplegar-la? Decrets. Decret de l'estructura de l'Oficina d'Igualtat de Tracte, un decret de reglament del desplegament del règim sancionador. Aquest reglament, ja ens va confirmar l'Adrià l'altre dia que encara s'està treballant, per tant, encara no el tenim. També exigeix que es creguin protocols com el protocol d'actuació del deure d'intervenció i el protocol específic d'atenció a les víctimes de discriminació. Vale, això també ho determina la llei. I que hi hagi un pla quadrienal per la igualtat de tracte i no discriminació per tal de poder erradicar i corregir tota forma de discriminació. Com més s'està treballant? S'està treballant a nivell territorial. Per què? Doncs perquè es pretén que el circuit d'atenció a les víctimes sigui transversal i sempre treballar amb una perspectiva interseccional, tenint en compte aquells recursos que són especialitzats. Clar, això què suposa? Això suposa una descentralització que ara mateix no passa, perquè ara mateix està a l'oficina, però que, clar, l'oficina està situada a Barcelona. Tota aquella persona que no visqui a Barcelona
Què fa? No pot posar l'anúncia? Sí. Llavors, per aquí, d'això parla aquest desplegament territorial, no? Que es creï aquest circuit a nivell de tota Catalunya per tal de que es pugui donar abast a totes les persones que visquin una situació de discriminació, es pugui donar resposta a la seva denúncia. Delegació de competències als ens locals i, en el que estem ara mateix, formació, tallers, sessions de treball respecte a la llei, amb ens locals, amb entitats i amb la ciutadania, vale? Per tot el territori. També es planteja una campanya de comunicació i de sensibilització contínua a tot el territori, vale? I una macroenquesta per tal de poder analitzar, bueno, fer una diagnosi, fer una fotografia de la situació real de les discriminacions a Catalunya. La normativa determina que es farà una macroenquesta, vale? Perdoneu, que és que ho tinc aquí, que es farà una macroenquesta per tal de poder tenir una base de dades pròpies i començar a fer uns estudis, vale? Aquesta macroenquesta tindrà un annex específic sobre la discriminació étnico-racial. Per què? Doncs perquè ja vam veure l'altre dia les dades que teníem tant a nivell europeu de discriminació com a nivell de l'oficina, que és superrecent, que la major part, el percentatge, els quatre percentatges més alts, el primer era racisme i el següent LGTBI-fòbia, vale? Però per això es fa aquest annex específic, perquè estem veient o s'està veient que el racisme és un dels motius de discriminació que més es donen a la nostra societat. Entenem també perquè hi ha moltes formes de racisme, no? Recordeu-vos que la llei especifica com a formes concretes de racisme l'antisemitisme i l'antigitanisme, vale? Per tant, aquestes entre moltes altres formes de racisme, vale? Bé, què més? Com també es poden desplegar això que parlàvem abans, no? Aquest desplegament territorial, com es pot portar a terme? Doncs a través dels serveis de primera línia, generalistes, que són les OACs, les Oficines d'Atenció a la Ciutadania, de la Generalitat i de tots els departaments. Les oficines... Bueno, perdó, els OACs, els ens locals, les policies locals, els serveis socials, els serveis d'atenció primària, els centres d'atenció primària i els centres educatius, que són aquells serveis que estan en primera línia, en contacte amb les persones i són la primera línia, vale? I serveis més especialitzats. Per què? Perquè tots els altres no són serveis especialitzats en un àmbit, en una matèria. Bueno, entenem-ho, no? El servei d'atenció primària, salut, sí, però no salut específica d'atenció a un col·lectiu o un grup de persones en concret, com si podria ser la xarxa SAI, els IATS, els PIATS, els CIE, que són serveis d'intervenció especialitzats, i els serveis d'atenció a les persones migrades i refugiades, vale? Que aquests serveis sí que són serveis d'extensió i atenció, assessorament i acompanyament específics, vale? També entra aquí dins el desplegament d'aquesta normativa. Com més? Doncs l'Escola de l'Administració Pública, com ho està fent? Doncs a través de totes aquestes formacions, amb la que jo estic molt, molt agraïda que hi hagi tantes persones. L'altre dia vam ser que gairebé 300 persones aquí connectades. Per tant, això també expressa la voluntat que hi ha bueno, de tenir molt clar la formació, què és el que he de fer, què és, com he d'actuar davant d'una situació de discriminació i què és el que he de fer per prevenir aquestes situacions o per evitar aquestes situacions dins del meu lloc de treball. Vale. També entra dins dels departaments de la GENE, Drets Socials, Agència Catalana de Consum,
el Departament d'Igualtat de Feminismes, que ja ho parlàvem, no? que un dins del context de la creació d'aquesta llei va ser el de la creació d'aquest nou Departament d'Igualtat de Feminismes. També treballa amb entitats, entitats arreu de tot el territori, no? Amb la taula del tercer sector, a Tarragona, Girona, Olot, a Blanes, al Prat, que és on està fundat Esplai, per exemple, a través d'AICAS, que Entitats Catalanes d'Acció Social, no? Poder arribar a tots els sectors. Al final, el que es pretén és que aquesta llei, com ja hem vist que els seus àmbits d'aplicació són molt amplis, han d'arribar a tots els sectors i totes les persones que treballem, sobretot de manera que oferim algun tipus de servei o que treballem amb i per persones, tenim molt clar, hem de tenir molt clar que aquesta norma ens aplica, que aquesta norma existeix i que hem de procurar evitar de tota manera continuar perpetuant les situacions de discriminació que segurament no serà directament, sinó indirectament continuem perpetuant perquè estem, bueno, ens hem socialitzat en aquest sistema de discriminació, aquest sistema que es basa en estereotips, en rols determinats cap a les persones en funció del gènere, en funció de l'orientació sexual, en funció de si tens diversitats funcionals o físiques, en funció si tens bueno, en funció de la teva ètnia o del teu fenotip. Vale? Per tant, hem de tenir, aquí ja veieu que entra en molts àmbits. Els ens locals, també, i el Col·legi de Periodistes, que fa un parell de setmanes van fer una formació també per a elles. Quins instruments determina la llei per tal de fer un seguiment i una protecció d'aquest principi de la igualtat de tracte i de la no discriminació? La llei planteja que es creï un comitè de persones expertes, una comissió de seguiment parlamentària, el Centre de Memòria Històrica i Documentació de la Discriminació, l'Observatori de la Discriminació, la Comissió per a la Protecció i la Promoció d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Tots aquests comitès, observatoris, comissions són els instruments que la llei determina per tal que es pugui fer un seguiment del que s'està fent, quina és la situació que tenim, què és el que s'està fent i què és el que hem de fer cap endavant. I per últim, hem arribat a l'últim bloc. Sé que he anat molt ràpida dins d'aquests dos primers blocs, però em volia centrar en concret. L'altre dia ja parlàvem que aquest procediment administratiu no és el procediment administratiu tipus que coneixem nosaltres. Per què? Doncs perquè s'ha adaptat a la realitat de les persones que viuen o que pateixen situacions de discriminació. Això d'on ve? Això ve de l'experiència de la llei 14-2000... Perdona, si puc dir al revés. De la llei 11-2014, que és la llei catalana per la prevenció i l'erradicació de la LGTBI-fòbia i dels drets de les persones LGTBI. Per tant, el que es pretén és que sigui un procediment humà, que sigui un procediment humanitzat. Per què? Perquè el que es busca no és trobar... És a dir, no és que hi hagi una infracció, coneixem que hi ha una infracció, busquem a la persona que ha comès aquella infracció i castiguem aquella persona perquè ha comès aquella infracció. Això és el procediment administratiu tipo. Si algun de vosaltres ens ha posat alguna multa, és esto. El que pretén aquest procediment és tenir en compte què és el que necessita la víctima. Sé que m'estic repetint, si la majoria vau estar l'altre dia ja ho vam parlar, però és important i és molt rellevant perquè només s'ha fet abans amb aquesta llei 11-2014. Per tant, li hem de donar el valor que té que aquesta llei determini aquest tipus de procediment. La víctima és el pilar del procediment.
I per tant, hem de tenir en compte quines són les seves necessitats específiques en tot el procediment, perquè potser quan inicia la denúncia el que vol és doncs que si no sé, que acomiadin del lloc de feina a la persona que ha comès la situació de discriminació, però al llarg del procediment potser el que canvia, no?, la seva necessitat o el que ella pretén, i potser el que necessita és, no, mira, a mi, jo el que vull és que aquella persona faci una formació extensa i específica sobre discriminació, sobre igualtat de tracte i sobretot sobre la realitat que vivim les persones no sé, no sé, les persones LGTBI, per exemple. Vale? Per tant, durant tot el procediment s'han de tenir en compte les necessitats i la voluntat de la persona que s'encau això, de la persona que interposa la denúncia. Vale? Durant tot el procediment. L'altre dia també parlaven dels processos de mediació, que em van fer l'incís que quan es tracta de violències masclistes no es fan processos de mediació. Això va quedar molt clar, i si no hi era ho recordem. També determinar sancions accessòries, que són sancions substitutòries del que seria una multa, una sanció pecuniària, una sanció de calés. Sempre orientades a això, a reparar la víctima. Vale? I també planteja aquesta figura de l'acompanyant. Vale. Normativa a aplicar en el procediment administratiu. Hi ha un projecte això significa que encara, si no és així, em corregiu, o la Irene que em corregeixi, però encara no està aquest desplegament del procediment sancionador, vale? Encara no s'ha publicat, per tant no està fet encara. Òbviament, serà d'aplicació quan estigui. La llei 19/2020, òbviament, és d'aplicació d'aquest procediment, perquè és la que determina aquesta tipologia de procediment. El decret 278 del 93 sobre el procediment sancionador d'aplicació dels àmbits de competència de la GENE. La llei 39/2015, que és sobre el procediment administratiu comú de les administracions públiques. I la llei 26/2010 del règim jurídic i el procediment de les administracions públiques de Catalunya. Aquesta és la normativa que s'aplica, que regula tot aquest procediment. Com funciona el règim d'infraccions i el règim de sancions? La llei estableix, ho he dit abans, estableix una classificació de tres tipologies de les infraccions al seu article 43. Bueno, el títol 5 és tot sobre règim d'infraccions i sancions, vale? Però en concret la seva classificació es troba a l'article 43. Vale? Crec que aquí està al revés. Posa 34. A veure, 34 quin és? 34, funcions. Ah, bueno, sí, no, perdoneu, perdoneu. L'article 34 parla de la funció sobre de la... Aquí el nom és l'Organisme de Protecció i Promoció de la Igualtat de Tracte i No Discriminació, que a la realitat s'ha traslladat a l'oficina. Vale? Per tant, les funcions de l'oficina estan a l'article 34. I l'apartat D d'aquest article és on es determina que l'oficina té les funcions d'incoacció, inspecció i instrucció. A veure, excessiva explotació, instrucció, sanció, d'acord amb el règim d'infraccions i sancions que s'estableix en el títol 5 que parlàvem ara. Sempre que s'accentua d'aquest apartat els àmbits d'inspecció de treball, vale? Tot el que és àmbit laboral per inspecció de treball, i els procediments sancionadors d'ordre social, que va per la jurisdicció social. Vale? Per tant, aquesta funció... O sigui, la llei determina aquestes funcions a l'administració. També, això crec que l'altre dia va ser una qüestió, també determina que com a obligació
que l'oficina ha d'iniciar d'ofici o a instància de tercers les investigacions sobre l'existència de possibles situacions de discriminació. Vale? És a dir, no només... O sigui, l'oficina té l'obligació de, en qualsevol moment que té coneixement de que s'està donant una situació de discriminació, una situació de discriminació, ha d'iniciar el procediment d'investigació d'aquesta. Vale? I després, doncs, veure si iniciarà el procediment administratiu perquè pot ser constitutiva de, o és constitutiva de discriminació o no. Això ja veurem, perquè també l'altre dia l'Adrià parlava que hi ha denúncies que no han iniciat aquest procediment perquè han investigat i bueno, no eren constitutives de la discriminació de la que parla aquesta normativa. Vale? Què més? També important, una altra excepció és que tots aquells fets que s'hagin denunciat, si poden constituir un delicte penal, podria ser un delicte d'odi, per exemple, en aquest cas l'oficina ha de fer derivació, ho posa en coneixement de l'òrgan judicial competent, perquè recordem que l'oficina té potestats en matèries administratives, no en matèries judicials, i per tant això aniria als jutjats de lo penal. Prohibició de discriminar. Això és el que parlàvem de la classificació de les sancions. Sancions lleus. És un articulat bastant extens. Aquí. Declaracions, gestos, insults. En espai públic es posa un tracte vexatori per a qualsevol persona. Emetre expressions. Entonar càntics. Jo sempre que em ve això al cap, em ve situacions recents que són conegudes, que s'han viscut en camps de futbol, tots aquests càntics o insults proferits cap a certs jugadors, això és, en aquest cas seria una sanció lleu. Pancartes, símbols, emblemes, què més? Declaracions, això és el que provo aquí, expressions vejatòries, injurioses, calumnioses, o amenaçadores. Actes d'intolerància i conductes relatives als delictes d'odi. Aquí és on hem de trobar el límit entre si pot ser constitutiu d'un delicte d'odi, no aniria per l'oficina, sinó que aniria per la via penal. Vale? Això nosaltres com ho sabem? Bueno, si som expertes en dret en aquesta matèria, en dret penal, perfecte. Però si no, sempre l'oficina té un servei d'assessorament cap a les persones. Llavors, podem anar, ens podem assessorar, si no en primera persona, i coneixem o a la nostra feina veiem la situació, doncs podem recomanar, doncs mira, a l'oficina fan aquests assessoraments, s'agafa cita, i allà hi ha expertes en dret, hi ha persones juristes que són expertes en igualtat de tracte i no discriminació que ens et podran assessorar i explicar tot el que necessitis. Les accions... Perdoneu. Les sancions, les infraccions greus, actes i omissions, això és important també, que constitueixin una discriminació directa o indirecta, per associació o per error, això també ho veiem l'altre dia. Emetre declaracions o transmetre informacions públicament. Actes que impliquin aïllar, rebutjar, menyspreu públic i notori de persones, emetre qualsevol tipus d'eslògan, anuncis publicitaris, missatges públics, declaracions públiques. Ara me'n recordava ara, no sé si ho heu sentit, heu vist que, no mencionaré la marca, però una marca molt coneguda de roba ha fet una campanya que ara ja l'ha retirat perquè es podria associar de manera no molt positiva a la situació que s'està vivint a Gaza. Vale? Per tant, això seria un exemple de campanya. Vale? Què més? Un eslògan, tal. Recordeu que l'altre dia també parlaven que
la norma també entra dins de les xarxes socials. Per què? Doncs perquè considera com a infracció greu emetre intencionadament a través de mitjans de comunicació o, en específic, xarxes socials, expressions vexatòries o insults d'una persona contra el grup al qual pertany, contra la seva família, que sempre que comportin discriminació. Això significa que tota persona a la qual se li hagi fet un comentari a la xarxa social que sigui constitutiu de discriminació, es pot denunciar. Sí que és veritat que tot el que és xarxes socials, i a més, hi ha algunes xarxes socials que tu pots fer-te un perfil sense necessitat de identificar-te com a persona, no? Això que anomenem els bots. Per tant, és molt complicat i és bastant difícil saber si darrere hi ha una persona, si hi ha un grup d'empreses o, si, o hi ha el que sigui. Però hi ha d'altres xarxes socials que no, que sí que demanen una identificació més específica. Per tant, és més senzill. Què més? Malmetre béns mobles o immobles propietat d'una persona, al grup al qual pertany o a la seva família. Malmetre mobiliari públic amb pintades que continguin insults, expressions vexatòries o símbols que provoquin el rebuig o el menyspreu vers la diversitat de les persones. També són infraccions greus. Difondre material o llibres amb contingut discriminatori. Comercialitzar productes basats en estereotips que es basin en els motius de discriminació de l'article 1, que era aquella llista. Difondre material discriminatori en universitats, xarxes socials, centres educatius, mitjans de comunicació, exhibir a la via pública missatges, pancartes... què més? Impedir o obstaculitzar... Crec que aquesta... Ah, no. Impedir o obstaculitzar la realització de qualsevol tràmit administratiu, accés a un servei públic, per qualsevol dels motius que fa referència a l'article anterior. Vaig a, estic llegint, però vaig als més... No sé, els que, el que em triga més l'atenció. Fer servir la malaltia mental en el cas d'una persona que ho ha estat, que no ha estat declarada incapaç per limitar-ne els drets. Implantar, acceptar o impulsar pràctiques laborals discriminatòries. Denegar a un professional o a un empresari prestacions a que una persona tingui dret. Denegar l'accés a béns i serveis. Què més? Colpejar o maltractar d'obra una persona. Què més? Què més? Què més? Va. I el que... I la següent classificació, que serien les fraccions molt greus, que seria, doncs, assetjament discriminatori, facilitació de mitjans tècnics, econòmics, materials informàtics que promoguin qualsevol tipus de discriminació, convocatòria d'espectacles públics, activitats recreatives, actes polítics, manifestacions o reunions que tinguin un caràcter discriminatori, que atempti contra el principi d'igualtat de tracte o que es vulneri la dignitat de les persones. Comportaments agressius que acompanyin qualsevol forma de discriminació, acomiadar a un treballador a l'empra de la legislació laboral per qualsevol motiu de discriminació, aplicar criteris de selecció de personal que comportin discriminació en l'accés a l'ocupació, el que posa aquí, impedir expressament algú a fer un tràmit un ús d'un servei públic o accedir a un establiment obert al públic per qualsevol motiu de discriminació, abstenir-se d'intervenir les persones que tinguin atribuït el deure d'intervenció davant de qualsevol forma de discriminació, que això era el que parlàvem abans, no? Que la infracció del deure d'intervenció és una sanció considerada molt lleu, i exercir una pressió intensa sobre autoritat o càrrec públic, per exemple, que també... Bueno, que li corresponguin l'execució de mesures regulades en aquesta llei. Vale? Serien alguns exemples d'aquestes mesures. Perdó, d'aquestes infraccions. Les sancions són
pecuniàries, però també la normativa planteja sancions accessòries, vale? A l'article 47. Les sancions estan regulades a l'article 45, lleus, greus i molt greus van doncs, amb aquestes quantitats de 300 a 10.000 euros, entre 10.001 i 40.000 i entre 40.001 i 500.000 euros. Les dues primeres, les lleus i les greus, tenen la possibilitat de ser substituïdes per sancions accessòries. Vale? Doncs com podria ser, per exemple, que faci una formació o que no sé, faci un voluntariat amb una entitat que treballi en específic en persones que les seves característiques siguin com les que, per les quals les ha discriminat, no? Per exemple, si una persona discrimina a un noi per ser gitano, doncs que una de les possibles sancions podria ser que aquella persona vagi a fer un voluntariat amb una entitat que treballi amb persones del poble gitano, per exemple, per conèixer una mica la realitat. Per què hi ha aquest tipus de sanció? Perquè aquesta norma té una voluntat de canvi, una voluntat transformadora social. I, per tant, sí que és veritat que si a tu et fa pagar és un patiment, sobretot per la teva butxaca, però si tu has discriminat, el que hem d'entendre és que les discriminacions venen arraigades pels estereotips, pels estigmes, per aquest sistema en el que vivim i estan legitimades dins d'aquest sistema. Per tant, és una qüestió social. Llavors, si nosaltres pretenem fer una transformació social, hem de trobar alternatives per tal de que aquest canvi sigui. És a dir, si a una persona li faig pagar 500 euros, potser sí que per aquella persona serveix per no tornar-ho a fer. Però si jo aquella persona faig que estigui durant 6 mesos amb una entitat veient la realitat de, per exemple, les persones gitanes, viure-ho en primera línia potser li serà molt més impactant que no els 500 euros de multa. Vale? Per això es preveu totes aquestes sancions accessòries. A les infraccions molt lleus, molt greus, perdoneu, no es preveuen, eh? Només per les lleus i per les greus. Anem ara per la denúncia. Què s'entén per denúncia dins d'aquesta llei? S'entén per denúncia, bueno, perdoneu, dins d'aquesta llei i dins del procediment administratiu tradicional. S'entén denúncia l'acte pel qual una persona, qualsevol persona, en compliment d'una obligació legal, és a dir, perquè hi hagi un deure, tingui sobre si mateixa un deure d'intervenció o no, perquè simplement vol manifestar, vol posar en coneixement, que seria el segon part, no? Posar en coneixement d'un òrgan administratiu l'existència, la concurrència d'un fet determinat, perquè el que denunciem són fets determinats, tot i que es perllonguin al llarg del temps, han de ser fets determinats, fets concrets, i sobretot que es pugui justificar la iniciació d'ofici, per part de l'oficina en aquest cas, d'un procediment administratiu. Vale? Per tant, denunciar s'entén com comunicar, posar en coneixement de l'òrgan competent que aquesta situació s'està produint o s'ha produït, perquè pot ser una situació que s'hagi produït en un moment puntual o pot ser una situació que es produeixi habitualment. Per exemple, jo me'n recordo, jo he treballat amb una entitat amb persones gitanes i jo me'n recordo que hi havia, no un cas, hi havia molts casos de noies que em deien, no, és que jo cada cop que entro en un establiment del que sigui, a mi em persegueix el personal de seguretat. O quan vaig a sortir em demana que si porto al carret un cotxet de bebè que miri, que buidi el cotxet per veure el que porto. Reiteradament, sempre que entrava en un establiment d'aquests. Per tant, això és un fet que
No és un únic fet, sinó que es va produint al llarg del temps. Però també es pot denunciar, perquè hem de denunciar un fet determinat. Vale. Per tant, com iniciem la denúncia? La denúncia, la porta principal d'entrada és a través de l'oficina. Significa això que jo he d'anar presencialment a interposar la denúncia? No, perquè, com ara veurem, hi ha un tràmit que es pot fer online en el qual tu fas la denúncia per la pàgina del departament. No has d'anar a l'oficina. Després, si vols un assessorament o quelcom, doncs potser sí que has d'anar o es pot fer per vies telemàtiques. Això sí que ja ho desconec, però la porta principal d'entrada és l'oficina. Es pot posar una denúncia de discriminació als Mossos? Sí, però els Mossos la derivaran a l'oficina. Es pot posar una denúncia per discriminació al jutjat? Sí, però la derivaran a l'oficina. Per tant, al final tot va cap a l'oficina. Sí, és una infracció dins de l'àmbit laboral o és una situació que s'ha viscut dins de l'àmbit laboral, s'haurà d'anar a... Es pot anar a l'oficina també, però l'oficina derivarà a inspecció de treball. Per tant, es pot anar directament a inspecció de treball. Vale? Quins són els objectius de fer-ho a través de l'oficina? O què aconseguirà la víctima obrint aquesta porta metafòrica, no? Doncs la reparació del dany, que és el que parlàvem abans sobre el tipus de procediment que és, i què aconseguirà o què hauria d'aconseguir l'administració amb aquest tràmit? Doncs aquesta transformació social de la que estàvem parlant abans. Qui pot posar la denúncia? Pot denunciar la pròpia víctima que hagi viscut la situació en primera persona. La persona denunciant, sí, pot ser una persona que denuncia, però que no és la víctima. És a dir, és una persona que ha vist, que ha viscut, que té coneixement. O és una persona que és una entitat, és un funcionari o una funcionària pública i, per tant, teniu el deure d'intervenir, teniu el deure d'interposar aquesta denúncia. L'altre dia comentàvem que va haver-hi una petita confusió sobre les persones. A l'hora de posar la denúncia necessites tenir un número d'identificació, ja sigui DNI, NIE, passaport. Aquelles persones que o sigui, és complicat, però que pot ser persones que no tinguin aquest número d'identificació poden interposar la denúncia a través d'una entitat, per exemple, o a través d'una altra persona, que aquella persona posi la denúncia com a persona denunciant, però no com a víctima. Vale? Per tant, hi ha aquestes opcions. Qui més pot posar denúncies? Les administracions públiques o ens públics? Per què? Estan obligades a actuar i d'ofici per l'organisme competent. També, vale? És a dir, la pròpia oficina pot posar la denúncia si té coneixements de que s'està cometent una situació de discriminació. Què es denuncia? Es denuncia qualsevol tipus de discriminació, ja sigui produïda per persona física o jurídica, privada o pública, que i aquella situació de discriminació ha d'aparèixer dins de la llei. Recordeu-vos, l'article 1 de la llei, l'apartat 3 de l'article 1, és on determina totes les formes de discriminació i, recordeu-vos, que al final diu altres. Per tant, tot el que no apareix aquí, però pot ser constitutiu de discriminació, també es pot denunciar. O, que és el que passa a vegades, jo puc viure una situació, jo puc pensar que pot ser discriminació perquè jo ho visc com a tal i poso la denúncia. I ja veurem després quin recorregut té, però
Recomanació, posar la denúncia. Per què? Ja no només perquè doncs, et puguin reparar el dany que t'han fet, sinó perquè suposa que tindrem dades. I les dades són importants perquè donen la justificació a, doncs, a la creació d'aquesta llei, a la creació d'instruments i eines com l'oficina, perquè legitimen la realitat. I al final, per molt que les persones visquem aquella realitat, si no tenim unes dades que ens demostren esto és així, ens costarà més lluita contra la seva eliminació. Per tant, ja no només per nosaltres mateixes, sinó per tota la resta. Que aquest és el sentit d'aquesta norma, no? De tota aquella comunicació de discriminació, no només la faig per mi mateixa, sinó que vaig un pas més enllà, sinó que la faig per totes les persones que podem viure discriminació. Vale? És molt tòpic, eh? Potser sona massa utòpic, però la idea de la llei és aquesta. També, recordeu, també entra dins les xarxes socials i els mitjans telemàtics amb origen o destí a l'àmbit territorial de Catalunya. Per què? Perquè hem de tenir en compte que aquesta és una normativa autonòmica i, per tant, l'àmbit d'aplicació territorial és el territori català. Vale? Tota situació de discriminació que tingui origen o destí a Catalunya. Exemple, si, jo què sé, una persona de Madrid ve de vacances a Girona i viu una situació de discriminació, pot posar denúncia? Sí. Pot posar una denúncia segons aquesta llei? Sí. Per què? Doncs perquè la situació l'ha viscut aquí a Catalunya. Vale? Un exemple, perquè enteneu que l'aplicació és territorial. Com? Com podem posar les denúncies? Doncs a través del tràmit de denúncies online, que ara el veurem, o a través del tràmit presencial. S'agafa cita prèvia per l'oficina i s'omple la denúncia. Anem a veure com posar la denúncia de manera telemàtica. Vale. Això ara ha de sortir de la presentació. A veure si es carrega. Potser l'hauria d'haver obert abans. Vale. Això fora, això fora. Vale, ara, a veure, crec que us estic compartint la pantalla. Sí, vale. Doncs, denúncia, aquesta. Vale. Em confirmeu pel xat mateix, que esteu veient la pàgina del departament? Perfecte, perfecte, gràcies. Bé, si jo vull interposar la denúncia, me'n vaig, Google. Simplement en posar denúncies ja em serviria. Denúncies, discriminació, però si no, anem a provar-ho. És que no, tinc això aquí obert i no em deixa obrir una altra pestanya. Si no, provem. Denúncia, discriminació. Bueno, ho he ficat massa de discriminació en català. Aquí, abans de la publicitat, aquí. Igualtat, GenCat. I anem a la pàgina que estàvem abans. Val? Per tant, denúncia de discriminació en català, perquè si no sortirà al Ministeri, a la pàgina estatal, anem aquí. Val. Aquí tenim tota la informació que necessitem. Qui pot presentar la denúncia? I se'ns obre aquí un desplegament. Ciutadania, entitats. Totes les persones que pateixen qualsevol tipus de discriminació. Qui pot presentar la denúncia? La persona que l'ha patit, qualsevol persona, tot el que ja hem vist, vale? Que ja hem explicat. En fi, no tornaré a explicar.
Com es pot presentar? Per internet i presencial. Anem al desplegament. En cas que necessiteu ajuda o assistència de tramitació presencial, cal que demaneu cita. Podreu demanar cita a... Pensava que aniria més ràpid. A on podreu demanar assistència? A les OACs. A l'Oficina d'Atenció Ciutadana del Districte Administratiu, a l'Oficina d'Atenció Ciutadana a Girona, l'Oficina d'Atenció Ciutadana a Lleida i l'Oficina d'Atenció Ciutadana a les Terres de l'Ebre, per exemple. Si necessiteu assistència a l'hora d'interposar la denúncia, és a dir, una persona, vosaltres agafeu la cita, i una persona estarà al vostre costat a l'hora d'anar complimentant el formulari. Vale? Imagineu-vos que... M'he anat i no em trobo. Hem de tornar. Per internet. Aquí. Va. Tenim per internet i presencialment. Si la vull fer per internet, presentar la denúncia. Vés-hi. I ara anirem. I ara ho veurem. Important. No cal que es disposi, la persona que posa l'anúncia, no cal que disposi d'identificació digital. Per exemple, com ID-CAT mòbil, certificat digital, qualsevol tipus d'identificació digital. No fa falta. Però, si no us identifiqueu aquí, el que necessitareu serà anar, ja us ho comunicaran, que aneu a una oficina, la que us quedi més propera a vosaltres, per tal que signeu la denúncia presencialment. Vale? Perquè no us heu identificat digitalment, però es pot fer. És a dir, jo complimento el formulari, l'envio sense haver-me identificat digitalment, poso les dades, no és el mateix no tenir identificació digital o no fer-ho amb identificació digital que no disposar-ne, o sigui, perdó, que no posar el meu nom, telèfon de contacte o direcció d'email, no és el mateix, vale? Simplement és una manera de garantir qui està posant la denúncia. Llavors, es va a una oficina, assigna la denúncia davant del personal que ja dona fe legítima, no és dona fe, queda molt de notari, que legítima que la persona que està davant signa la denúncia és la persona que posa la denúncia. Vale? Per tal, això d'una validesa jurídica i que es pugui iniciar el procediment. Important. Això entenc que... Crec que vosaltres ja ho sabeu. Només podeu fer aquest tràmit presencialment si ho feu com a persona física. Si ho feu com a entitat, sabeu que totes les entitats, i si ho feu com a... no com a persona... Això queda una mica estrany, no? Però no com a persona, sinó com a treballadora de l'administració pública, ho haureu de fer per mitjans telemàtics, vale? Perquè totes les entitats s'han de comunicar a través dels mitjans telemàtics. Només si són persones físiques ho podrem fer. És a dir, per exemple, jo, si poso la denúncia com AROA, treballadora de Fundesplai, ho hauré de fer, no ho podré fer, perdoneu, presencialment, perquè ho estaré fent com a entitat. Però si jo poso la denúncia com a AROA, persona, sí que ho podré fer presencialment. Vale? Això que quedi clar. Vale. Bueno, per internet, ara ho veurem. Anem a veure presencialment. Si voleu registrar què implica? Registrar implica, ara veurem, la denúncia presencialment, cal que registreu només el full de registre d'entrada. Tot el que està en vermell o tot el que està subratllat, si poseu el cursor a sobre, és perquè s'obre una altra pestanya. Vale? Full de registre d'entrada de denúncia, d'una banda. I d'altra banda, que presenteu dins un sobre tancat la resta de documents, el formulari i la documentació annexa. És a dir, si jo vull presentar la denúncia presencialment, jo he de complimentar, de registrar, aquí, em posa a registrar, he de registrar el full de registre d'entrada. És que em surt això aquí dalt.
i no puc... Obligacions. Bueno, vale, no se m'obre perquè ho he d'obrir amb l'Adobe. Bueno, m'ho descarregaré. I així ho podeu veure. Aquí. Bueno, doncs no m'ho descarregaré perquè no surt per descarregar-m'ho. És igual. Si voleu veure el full de registre, us fiqueu, l'heu d'obrir amb un programa que sigui perquè podeu modificar-ho. Vale? Si no, ara crec que el Power estan en aquests fulls. I, per tant, heu de registrar el full de registre que amb anterioritat haureu d'haver complimentat i això d'una banda, i d'altra banda heu de portar amb un sobre tancat el formulari de denúncia i tota aquella documentació annexa. Documentació annexa significa que, doncs, fotografies. Si és un clip d'àudio i ho presenteu presencialment, doncs un pendrive o un CD o un... Heu de portar el vídeo o l'àudio en algun aparell. Cal adreçar el sobre tancat a l'oficina. La podeu presentar a qualsevol dels llocs i mitjans establerts per l'article 16.4 de la llei 39-2015, vale? I aquí, bueno, aquí tenim un altre cop els formularis. És a dir, i després, un cop s'hagi enviat la sol·licitud, podeu aportar informes a documentació a través d'internet, perquè tindreu dins de la vostra àrea privada se us serà assignat aquella denúncia, vale? Però segon pas, rebre resposta de l'administració. Això seria el primer, no? Seria interposar la denúncia. Però abans d'interposar la denúncia del segon pas, anem a veure com la podem presentar per internet. Accés, tenim dos tipus d'accés. Accés al formulari sense identificació digital, que és el que hem parlat abans, i accés al formulari amb qualsevol dels tipus d'identificació digital vàlids a tot l'estat. Aquí tenim tot. Ara anem a fer-ho sense. Vale? El formulari és el mateix. Ja us diu aquí, surt aquest requadre d'informació que si envieu aquest formulari sense signar, perquè no us heu identificat, ho haurà de completar, és a dir, s'haurà de signar presencialment. El formulari es carregarà. Si no, el tenim aquí. Ah, ja sé. Ai, ai. Va. Perfecte. Ja us diu aquí, els camps marcats amb un asterisc són obligatoris. Anem a veure quins són obligatoris. Dades de la persona afectada, víctima de discriminació o persona denunciant. És a dir, primer que heu de complimentar. Si la denúncia la presenteu com a o es presenta com a persona afectada víctima de discriminació, és a dir, jo he patit la situació de discriminació o jo denuncio els fets que no he patit jo, que ha patit una altra persona. Vale? Escollim. Després, m'identifico. M'identifico jo. Identifico la persona que posa la denúncia, que presenta la denúncia. Nom. Primer o únic cognom. Hi ha persones que només tenen un cognom. Doncs primer, nom i cognom. El segon no és obligatori, vale? Perquè hi ha persones que no tenen. No és obligatori. Nom sentit. Això també ho parlàvem l'altre dia. Vale? El nom sentit, per les persones que no ho sapigueu, és aquell nom amb el qual ens anomenem les persones si el nom que ens han determinat progenitors o tutors o tutores no és el que nosaltres amb el qual nosaltres ens identifiquem. M'explico. Això del nom sentit, habitualment hi ha altres casos, no? Però jo em recordo que jo tenia un profe que es deia Josep Maria, però tothom li deia Josep. Per tant, el Maria mai l'havia utilitzat, per tant, el seu nom sentit era Josep, per exemple. O en si està, això està pensat i va sorgir de la normativa aquesta 11-2014,
de les persones que han, bueno, que han iniciat o que no iniciaran una transició. Parlem de les persones trans que tenen assignat un nom amb el qual no s'identifiquen. Vale? Per tant, aquí es determina el seu nom sentit. Vale? Tipus de document d'identificació, que això era el que parlava l'altre dia. DNI. Document d'identitat estranger. Pot ser document d'identitat del país d'origen, per exemple, també serviria. NIE i passaport. Vale? El que us comentava, si hi ha alguna persona que no disposi, no perquè no el tingui, se l'hagi oblidat o coses d'aquestes, sinó que no en disposi de cap número d'identificació d'aquestes, recordeu-vos que les denúncies les pot interposar una persona que no és la víctima. Vale? Per tant, que és el que explicava l'Adrià, que sí que és veritat que passaport, gairebé totes les persones hauríem de tenir passaport, però sí que és veritat, i la realitat ens diu que hi ha moltes persones que per la seva situació o les seves experiències vitals l'han perdut, se l'han tret, X qüestions. Vale? Per tant, hi ha aquesta possibilitat. Número, el número d'identificació, i adreça electrònic, telèfon mòbil, telèfon fix. Això no està marcat amb asterisc. Pots no posar-ho, però si no ho poses, no es podran comunicar amb tu. Per exemple, no et podran comunicar, oye, que la denúncia continua, oye, que la denúncia s'ha iniciat un procediment d'ofici. Vale, per tant, però això és decisió de cada persona. L'adreça. L'adreça pot ser fora de l'estat espanyol, dins de l'estat espanyol. Tipus de via, número, bloc, escala i pis no són obligatoris, codi postal, província i municipi. Aquí, motius de discriminació. Espereu, perquè abans, si jo... A veure, va, aquí. Si jo presento la denúncia com a persona denunciant dels fets, em surten. Sou tutor o tutora de la persona tutelada o menor? Si sí o si no. Poso que sí, canviarà alguna cosa? Sí. Si poso que sí, si presenteu la denúncia com a tutor o tutora d'un menor o una persona tutelada, heu d'ajuntar la resolució judicial de la tutela. Tenir-ho clar. Si no, perquè no és una persona menor o perquè no és una persona a la qual jo sóc la seva tutora o tutor, em pregunta si sóc persona física o persona jurídica. Si sóc persona física, continuem. Però aquí, dades d'identificació de la persona afectada víctima de discriminació. Quan posem la denúncia com a persona no víctima, ens hem d'identificar a nosaltres com a persona denunciant, que serien les primeres dades que posem aquí, però també hauríem, veieu que no és obligatori, però hauríem, si tenim la informació, hauríem també de poder identificar o sigui, de la manera que sigui possible a la persona que ha estat víctima de la discriminació. Vale? Per què dic identificar de la manera que sigui possible? Doncs perquè si és una situació que jo he vist al metro, jo no sabré qui és. Puc denunciar-ho, perquè després puc explicar una descripció detallada dels fets, una infracció de les persones presumptament infractores, una descripció detallada, si ha estat al metro, si sé l'hora, la parada o l'interval de parades que ha passat mentre s'ha donat la situació. Si ha estat en una parada concreta, per exemple, si conec el número del vagó, la línia del metro, no sé, dades de quantes més dades facilitem, més fàcil serà, en aquest cas per l'oficina, poder investigar. Òbviament, si coneixem a les persones infractores i coneixem nom, cognom i totes les dades que siguin possibles, doncs les posem. Si només coneixem que doncs, és una persona, és un personal
de seguretat podem especificar, no sé, home, de més de, què sé, 1,70 m, la situació es va donar en el torn de tarda, per tant, podem intuir que és una persona que treballa en el torn de tarda, a tot lloc, si porta alguna insígnia o algun número d'identificació, encara que no sabem el nom, també el podem posar. Totes les dades de les que ens en recordem seran benvingudes. Per què? Perquè si no podem identificar exactament amb nom i cognom, això seria l'ideal sempre, però clar, si no coneixem a la persona o només sabem el seu nom, podem donar tots els detalls de l'entorn, de les circumstàncies, per tal que puguin esbrinar-ho. Vale? I on estava? Estava en identificació de la víctima. Vale? El mateix. Pot haver-hi més d'una víctima. Vale? Dos. De moment ens deixa fins a dues persones. Si hi hagués més, podríem fer aquí descripció detallada dels fets, podríem fer que explicar que es tractava d'un grup, una família, no sé, el que sigui, vale? Què més? Vale, per tant, això és tenir-ho en compte. Si vaig a persona jurídica, em pregunta si sóc pública o privada. Perdoneu, vaig molt cap a dalt, cap a baix, però vull anar veient, depenent de les opcions que escollo, que vegueu. Això, si teniu interès, jo, a mi m'agrada, quan he de fer un formulari, m'agrada entrar i toquetejar i veure quins són els desplegables que se m'obren, quines dades necessito, perquè també és interessant, perquè potser, si ja sé quines dades necessito, ja directament li explico a la persona, mira, necessito això, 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 això. I abans de posar l'anúncia ja tinc tot, per exemple, vale? Em pregunta, privada o pública? I llavors, les dades d'identificació canvien. Raó social, tipus d'identificació, dades o de la representant, si soc pública o privada, no canvia. És el mateix. Soc persona física. Va, si ho presento com a víctima de la discriminació, les dades de la identificació seran les meves. Per què? Parlo amb nom meu. Ho deixarem així. De moment. L'adreça, identificació, això és d'abans. Ara ja no surt. Veieu com he posat persona afectada per víctima de, persona afectada, víctima de discriminació, només surt unes dades d'identificació, que són les meves. Motius de discriminació. Això és multiple choice. És a dir, puc escollir totes les opcions que consideri que han estat motius de la situació d'aquella discriminació. Vale? També hi ha altres. Recordeu-vos que la llei parla d'altres. I aquí especifiquem aquests altres. Vale? Descripció detallada dels fets, ja hem parlat. Tots els detalls, per ínfims que semblin, són benvinguts. Tots. I això us ho pot dir després la Irene, que haurà vist alguna denúncia més que jo. Tots els detalls són benvinguts. Identificació de persones presumptes perdoneu, tot allà no passa temps parlant. Identificació de les presumptes persones infractores. El lloc, la data. El lloc sí que és obligatori. Si el que parlava abans, si no sabeu la direcció concreta, especifiqueu, si va ser entre, no sé, un trajecte en tren, especifiqueu des de tal parada fins a tal. R2, direcció tal, vale? I si sabeu la data i l'hora, perfecte. Si voleu rebre les notificacions, adreça electrònica i telèfon mòbil, aquí sí que és obligatori perquè si no, no podrem contactar amb la persona, i documentació. Podeu afegir fins a 5 proves documentals, però després crec que un cop això ho desconec, si la gent ho sap que després ho expliqui. Crec que després, un cop l'heu presentat, si teniu més proves les podeu presentar, vale?
proves documentals, tot el que tingueu o tot el que, del que podeu disposar. Veieu que accepta diferents tipus d'arxius, vídeos, documents escrits, imatges, documents d'àudio, MP3, MP4, PDFs, documents comprimits, Excels, TIPS, que també és comprès, comprimits, vale? Per tant, i si s'ha fet alguna denúncia prèvia o alguna altra queixa prèvia. Imagineu-vos que he interposat una... Ai, ja ho direm. Una fulla de reclamació en l'establiment per aquell mateix motiu. Doncs la podeu presentar aquí si té a veure amb la situació. Vale? Per exemple. Declaració i compromisos, des de l'esborrany, signa i envia o envia sense signar. Vale? Aquestes serien el formulari. Tornem a la presentació. Aquí hem vist com s'entra. Contingut, tot el contingut el teniu també aquí la presentació, però a mi m'agrada més explicar-vos directament des del formulari. Si hi ha alguna prova, gravacions de veu, imatges, fotografies, informes, testimonis, podeu fer un testimonial escrivint-la o amb àudio o gravant-la, per exemple, i qualsevol altra comissió dels fets. Això és el que he parlat abans. Això són exemples. Vale? No em vull res, perquè se m'acaba el temps. No em vull endarrerir massa amb això. Serien alguns exemples que es fan aquí preguntes. Vale? I per últim, perquè volia centrar-me en això, queden 3 minuts per centrar-me en això, les diferents fases. Les actuacions prèvies i la fase d'investigació. Es facilita un espai d'escolta a la persona, com si t'has d'estar allà 3 hores, com si has d'anar 3 dies a explicar la situació perquè, doncs mira, en aquell moment no te'n recordaves o en aquell moment no pots continuar explicant-ho perquè et fa massa mal, doncs tornes un altre dia. Vale? Per tant, és el que us dic, o sigui, el personal de l'oficina és personal que ja sap on està, ja sap quines situacions es poden trobar i la dificultat i el patiment que poden ocasionar aquestes situacions. Per tant, no us fotran pressa. No us faran explicar tot en mitja hora perquè després tinguin la següent cita. No ho faran així, perquè saben on estan, perquè tenen la formació. Per tant, és que la formació és imprescindible. I la sensibilitat de saber on són. Es recopila tota la informació, s'analitza aquesta informació i s'informa a la víctima de les conclusions que ha extret de tot aquest procediment l'oficina. Després, si en aquestes conclusions es determina que efectivament la situació que s'ha denunciat és constitutiva de discriminació, es passa a la fase 2, que tindríem els processos de mediació, els processos restauratius i s'iniciaria el procediment administratiu sancional. Vale? Perquè potser la meva voluntat no és fer una sanció, independentment de quina sigui, sinó jo el que vull és fer una mediació. Pues vaig per la mediació. Vale? Aquí s'explica una mica bueno, què seria, no? L'espai d'escolta, escoltar la història de la víctima, quan tinguem aquell protocol podrem veure com s'ha d'actuar i una sempre, sempre, sempre superimportant, anàlisi interseccional. Tot es fa des d'una perspectiva interseccional. No ho he dit, però com ja ho vam parlar l'altre dia, us en recordeu de la discriminació múltiple, de discriminació interseccional? Això, per aquest motiu, en el formulari es poden marcar i desmarcar diferents motius de discriminació, vale? Per tant, que també ho tingueu en compte. No només heu de marcar un, podeu marcar d'altres i es tindran en compte i es veurà amb la perspectiva interseccional, no per separat, sinó en conjunt, vale? Que això ho tingueu en compte. Mira, just, perquè un espai interseccional, vale? Això és ho vam veure l'altre dia. Aquest és un altre exemple. Anem al final. L'estudi interseccional i no monofocal
fa que es visibilitzin noves categories de discriminació, que tenim l'obligació de tractar de manera específica. La interseccionalitat, el que ens dona, el que ens facilita, és poder tractar de manera específica les situacions de discriminacions per diferents eixos de discriminació. Vale? Perquè l'exemple aquest, per exemple, dona musulmana, podria ser dona musulmana que duia hijab al cap, podria ser que patís discriminació per ser dona, per ser, bueno, per practicar la religió musulmana, però també per separat, però també conjuntament. No? Llavors, hem d'entendre això, que no només ets dona, en aquest cas seria dona i musulmana, sinó que seria dona musulmana, entenent com un tot, com les interseccionalitats, com s'acreuen. Vale? Com es creuen, perdoneu. Recopilar la informació, fer l'anàlisi de la informació, això és el que hem parlat abans. Si hi ha voluntat de mediar, anàlisi de la informació. Si hi ha discriminació, quin tipus és, quin àmbit entra, quins són els possibles danys que s'hagin ocasionat, quina infracció ha comès, si és lleu, quina dins de la classificació, si és lleu, si és greu, si és molt greu, si hi ha voluntat de mediar, seria útil en aquest cas concret, veiem. I finalment s'informa la víctima. Aquest esquema ho vam veure l'anterior sessió. Això també ho vam veure, que són les... S'inicia bueno, les diferències entre el procediment administratiu sancionador tradicional i el procediment administratiu de l'àmbit de la igualtat de tracte. Tot això ho tindreu, eh? No passeu... No tingueu por, perquè això, tot aquest material ho tindreu. Tot això també ho vam veure l'altre dia, la mediació restaurativa, que crec que no s'ha fet cap procés encara, vale? Aquí hi ha un exemple, aquí hi ha un altre exemple de l'acord de la mediació, procediment administratiu sancionador, les diferents fases, la incoacció, la instrucció del procediment... I, finalment, la resolució, que acaba amb indemnització, multa, la sanció accessòria, una manifestació pública de desgreuge, sí. Vale. Aquí van doncs, una per una. Tot això està recollit a la llei i ja veureu. És que no vull passar-me perquè veig que hi ha 9 preguntes i això també ho vam veure i vull que les pugueu respondre. De tota manera, si no responen avui totes les preguntes, farem un recull de totes les preguntes i amb la seva resposta, que també penjarem quan pengin la gravació d'aquesta sessió. Vale? Bueno, aquí parla de totes les possibles resolucions, la manifestació pública del desgreuge, per exemple, a través de mitjans de comunicació, a través de xarxes socials, si s'ha fet per mitjà dels mateixos canals, si la situació o la discriminació s'ha fet a través d'un comentari doncs, per una xarxa social, doncs es pot fer pel mateix canal, i algunes de les sancions accessòries, com el que he posat abans, l'exemple del voluntariat, doncs, cooperació en activitat d'utilitat pública amb interès social, tasca de reparació de danys causats o suport a les víctimes de discriminació, cursos de formació i altres que se li puguin ocórrer a l'oficina. I bueno, i també a les víctimes, no? Si jo dic, no, jo el que pretenc és que passi això. Doncs l'oficina analitza si això és viable i es pot portar a terme o no. I el gran repte és la transformació de la societat, per tal de poder eliminar tot tipus de discriminació en qualsevol àmbit cap a qualsevol persona. Moltes gràcies i ara dono pas a la Irene per fer totes les preguntes. Si no heu anat fent preguntes i ara us han sorgit, les podeu fer, recordeu-vos, per preguntes i respostes o pel questions and answers i us responem. Moltes gràcies a totes i us deixo amb la Irene.
Moltes gràcies, Aroa. La veritat és que ha sigut molt interessant veure-ho com des de l'oficina, no? La formació que es fa, i la veritat que està molt bé veure com es traspassen com aquesta informació, aquests coneixements des d'un lloc de no estar completament dins l'oficina en el dia a dia, no? I bueno, que moltes felicitats i que moltes gràcies. Llavors, bueno, jo he anat contestant als questions en answers com més de contestar ràpid, vale? I m'he guardat algunes preguntes que són una mica més de resposta extensa per al final d'aquesta sessió i que us he anat dient que contestaria al final. De totes maneres, si algú que li he contestat pel chat vol fer alguna altra pregunta o necessita alguna aclaració, pues, que ho digui. Vale? Llavors, anem a les preguntes en concret. La primera que m'he apuntat era que si podíem recordar la diferència entre discriminació positiva i accions positives, perquè la persona que ho ha preguntat ho veia molt semblant. Llavors, la diferència estaria en la connotació que té el concepte discriminació i acció, no? Perquè la discriminació positiva és un terme que es va començar a fer servir com adoptat dels Estats Units quan es parlava de discriminació inversa. Vale? Llavors, en aquests supòsits el que posàvem de manifest era el fet de que quan es duien a terme accions o mesures per revertir situacions de desigualtat, és a dir, persones que estan situacions de desigualtat, posar-les en una situació que les afavoreixi en relació amb altres perquè són un grup discriminat, parlaven de discriminació inversa, discriminació que vol dir que al final s'estan discriminant a altres persones. Vale? És com dir, si guardem places per persones gitanes a l'administració o a les universitats, hi ha altres persones que no són gitanes que estan sent discriminades perquè no estan entrant perquè se'ls està guardant places a una altra persona com si fos un privilegi, i això és una discriminació, i realment no és així, donat que la discriminació en si a nivell social, al final la poden experimentar els col·lectius vulnerables o que poden ser exclosos socialment i no tothom. És a dir, tu pots patir des d'una situació de privilegi un tracte desigual o un tracte que tu consideres injust, però el concepte de la discriminació està previst o pensat subjectivament per a aquelles persones que estan en una situació d'inferioritat, desigualtat, vulnerabilitat, pel fet de pertànyer a un grup social determinat, com són les persones amb un color de pell determinat, les persones amb discapacitat, les dones en un sentit, les persones immigrants, no? Les persones jueves, doncs, per motius de religió, doncs, és això, pertany a aquest grup determinat el que et fa ser subjecte a una discriminació i no el fet de... ara a mi m'estan traient una plaça perquè ha d'entrar una altra persona i llavors a mi m'estan discriminant. Doncs no, això seria un tracte desigual i, per tant, no fer servir el terme discriminació per això no seria correcte. Llavors estaríem davant del que coneixem com accions positives, no? No tant com discriminació positiva, perquè aprenent accions positives no estem discriminant a ningú, simplement estem revertint situacions de desigualtat que estan patint altres persones, que sí que estan discriminades. Llavors, pel que fa al deure d'intervenció, he fet bastantes preguntes. Una era quina protecció rebria el personal dins del seu lloc de treball pel fet d'actuar amb possibles conseqüències i represàlies internes o externes al seu lloc de treball. Això, el que estem treballant amb el protocol del deure d'intervenció, que encara no està aprovat, però s'està treballant en ell, és que les persones que comuniquin situacions de discriminació aplicant el deure d'intervenció poden preservar el seu anonimat i que no es donaran les seves dades. De fet, hi ha una llei que s'ha aprovat fa poc que permet que aquestes dades siguin anònimes, vale? Que és ara us dic la llei que és, perdoneu, la llei 2/2023, reguladora de la protecció de les persones que informen sobre situacions en l'àmbit de la discriminació. Està pensat més per temes de corrupció, tal, però també se la pot aplicar en aquest àmbit, d'acord? Llavors es garantiria l'anonimitat de la persona que executa el deure d'intervenció.
Vale. Llavors, han dit les infraccions per pintades a l'espai públic que promoguin l'odi envers alguna diversitat és denunciable, però entenc que si no es presenten proves sobre qui ha fet les pintades no tiraria endavant la sanció. No? Això és un punt important que s'ha de posar sobre la taula. El procediment sancionador és un procediment sancionador com altres en el que l'obligació d'aprovar els fets recau en l'administració. Vale? És cert que la llei 19-2020 parla de la inversió de la càrrega de la prova, és a dir, que quan hi ha una situació de discriminació és la persona que ha fet la discriminació qui ha de provar que no l'ha fet, diguéssim, però realment això no aplica al procediment sancionador que, com en el dret penal, hi ha aquesta inversió de la càrrega de la prova, hi ha aquesta presumpció... perdó, inversió de la càrrega de la prova no, hi ha la presumpció d'innocència i, per tant, és l'administració qui ha d'aprovar això. Llavors, si no tenim cap prova de qui ha fet aquestes pintades, si no s'ha pogut identificar la persona, no es podrà iniciar un procediment sancionador. I és una de les limitacions que ens trobem moltes vegades a l'oficina dins de l'àmbit sancionador, no? Que moltes vegades no es pot identificar la persona infractora o l'acte discriminatori. Encara que hem de dir que actualment els Mossos d'Esquadra estan recollint denúncies per discriminació, actes, no? Al carrer, en l'àmbit de la seva actuació, llavors ens passen denúncies en les que ells i elles han presenciat els fets, els Mossos han presenciat els fets, i és molt més senzill tirar endavant el sancionador, no? I diguéssim que s'ha fet aquesta difusió perquè tots els Mossos i Mosses al final facin el recull d'aquestes situacions i ens les enviïn. Respecte al tema del padró, ja també he contestat pel qüestions d'anar, saps? I després hi havia una pregunta que deia de quina manera es protegeix a la persona denunciant. Ens trobem a l'àmbit públic, a vegades costa, no sent capaços de garantir la seva privacitat del 100%. Vale, o sigui, aquí és una qüestió que dins l'oficina també ha sigut controvertida i que ha sigut objecte de consulta jurídica, no?, de com podíem fer això. I el cert, al final, és que... el que opera l'oficina és que mai es dona les dades de la persona denunciant, vale? És a dir, per defecte no es donen, sinó que són confidencials, a no ser que la persona infractora o presumpta infractora dins el procediment en demani conèixer les seves dades per garantir el seu dret a la defensa. És a dir, si una presumpta infractora ens diu no, és que jo vull saber qui m'ha denunciat perquè crec que m'ha denunciat aquesta persona amb la que jo tinc una enemistat i en veritat m'ha denunciat perquè l'altre dia ens vam barallar i no perquè aquests fets siguin reals, a vegades conèixer la identitat de la persona que denuncia és important per exercir el dret a la defensa, perquè tu faràs unes al·legacions en un sentit i un altre, o un altre. Llavors, en cas de que això es posi sobre la taula, és a dir, en cas de que ens diguin no, és que jo vull saber les dades per vulnerar el dret a la defensa, per garantir el dret a la defensa, es faria una valoració proporcional, és a dir, es posaria una balança que pesa més si el dret de la protecció de dades i la confidencialitat de la persona denunciant o el dret a la defensa de la persona infractora. Vale? Es faria com... una balança. I després també dir que ara en el nou formulari que es posarà a disposició a la web hi haurà una casella perquè les persones denunciants formulin o exerceixin el seu dret d'oposició a que les seves dades siguin traslladades a la persona infractora. El que passa és que ho haurà de justificar indicant doncs, les circumstàncies personals, no?, que fan que no es puguin traslladar aquestes dades, com estar en una situació de perill, vulnerabilitat, que pugui haver-hi una situació perillosa per la integritat física de vida d'aquella persona, no? Llavors, en aquests casos, inclús quan es demanen les dades per exercir el dret a la defensa, pot ser... es pot imposar el dret d'oposició i no passar-les les dades. Però bueno, que és un tema una mica d'artilleria jurídica i d'arquitectura jurídica que en tot cas, resumint, a la regla general és que no es passen les dades, a no ser que sigui imprescindible perquè la persona infractora exerceixi el seu dret a la defensa dins el procediment sancionador. Llavors, no sé si hi ha més preguntes. Llavors, aquí hi havia una pregunta de, no cal, crec que respecte al dret d'intervenció, però no cal el permís de la persona que pateix la discriminació per fer la denúncia, doncs. O sigui, és com...
ens hem de quedar amb la idea de que sempre el que, o sigui, el que predomina és la voluntat de la persona afectada. Llavors, si aquesta persona no vol denunciar o no vol que se sàpiga que aquesta persona està vivint aquesta situació de discriminació, la persona que vulgui aplicar el deure d'intervenció, bueno, que vulgui, que l'hagi d'aplicar perquè és el que preveu la llei, simplement ho ha de comunicar dient, dins d'aquesta administració s'està donant a terme aquesta situació de la que no dono les dades de la persona afectada perquè no vol denunciar i dono la informació que tinc. Però ja està, no? O sigui, la persona denunciant la persona afectada no vol denunciar, no vol donar les seves dades, jo simplement comunico que he tingut coneixement d'aquesta situació sense indicar qui l'està visquent i indicant que qui l'està visquent no vol denunciar. I bueno, crec que no hi ha més preguntes, eh? Diria que està tot respost, la veritat. Espero que hagi sigut clarificadora i si no, pues, ens passeu més preguntes. Vale, hi ha més preguntes. Compta el departament amb algun mitjà de consulta de les denúncies efectuades i de les que finalment acaben amb denúncia ferma? O sigui, hi ha dades, o sigui, hi ha dades estadístiques que recullen les dades de les denúncies que es presenten i per quins eixos es presenten i si consulteu a l'apartat de dades obertes del departament, allà hi consten també per quins eixos. El que no hi ha encara és quines aquestes acaben amb sanció ferma, perquè de moment els procediments sancionadors encara estan tirant, diguéssim, i hi ha poques resolucions fermes. I pel que fa als circuits amb els serveis especialitzats del territori. Bueno, o sigui, el Departament d'Igualtat i Feminismes té serveis territorials, que és com un mini departament en territori, que són qui s'encarreguen com d'aquesta gestió, però a nivell ens locals, el que està previst quan s'aprovi el reglament sancionador és que els ens locals, els ajuntaments puguin demanar el trasllat de competències sancionadores a l'oficina i a través de convenis es puguin delegar aquestes competències i el que estem fent nosaltres ara des de l'oficina amb el règim sancionador, si rebre denúncies, tramitar-les, a imposar sancions per motius de discriminació aplicant la llei 19-2020 ho puguin fer els ajuntaments, però això un cop s'aprovi el reglament sancionador i un cop a l'Ajuntament en qüestió, que ho han d'anar fent individualment, doncs l'Ajuntament de Calella, l'Ajuntament d'Amposta, no, de dir, ei, vull aquestes competències, llavors anem a fer un conveni de delegació de competències i és la Generalitat qui té com la potestat de decidir si delega aquestes competències o no, però bueno, que en el reglament sancionador ja s'estableix quins criteris hi ha per descartar aquesta delegació de competències o per concedir-la i de quina manera. En principi, la publicació de les resolucions es podrien publicar de forma anònima, sí, però no totes, o sigui, no hi ha com un BOE de l'administració on es publiquin totes les resolucions, sinó que potser aquelles que siguin significatives o que impliquin una novetat en com interpretar alguna cosa des de la via administrativa, doncs sí, però sempre anonimitzant les dades. El disseny de l'Observatori de la Discriminació ho preveu la llei, però encara està en vies de construcció.
Vale, doncs ja estaríem. Moltes gràcies a tothom.